Barcelona, les 8 del matí. Núria Rodríguez. Hola, molt bon dia. Els Mossos d'Esquadra investiguen 4 casos d'agressió sexual al Centre Comercial Màgic Badalona entre els mesos d'agost i febrer. Representants municipals s'han reunit amb Guàrdia Urbana, Mossos d'Esquadra, el Centre Comercial i també amb membres de l'Hospital Germans Trias per tractar aquests casos i establir mesures de seguretat. Precisament el Sindicat d'Estudiants, l'Organització Feminista Lliures i Combatives i també el Comitè de Mares contra la Violència Sexual a Badalona han convocat una roda de premsa avui mateix per denunciar aquestes agressions i també el que consideren una negligència per part de les institucions. És dimecres 29 de març de 2023. De seguida us ampliem aquesta trista notícia, però abans nosaltres repassem altres titulars de la jornada. Ens posem en marxa. Badalona matí. El Departament de Serveis Socials de l'Ajuntament comptarà amb 17 nous treballadors i educadors socials. Així ho ha aprovat per unanimitat el ple d'aquest dimarts amb la modificació puntual de la plantilla del personal funcionari i laboral. Tuti García, bon dia. Bon dia. Un augment d'un 23% que els mateixos treballadors celebren, però que veuen del tot insuficient i que coincideix amb les reclamacions dels sindicats amb representació a l'Ajuntament de Badalona. El regidor de Serveis Socials, David Torrents, ha valorat molt positivament l'augment de la plantilla, tot i admetre que calen més recursos. I una altra reivindicació que ha arribat fins al ple a través d'una moció de Guanyem és la dels jugadors i familiars de la Fundació de Futbol Base del Club Futbol Badalona. En aquest cas reclamen millores pel camp de la Travessera de Montigalà, on juguen els equips de Futbol Base. El col·lectiu de Futbol Base no entén perquè fa més d'un any que al camp de Montigalà no hi ha aigua potable ni aigua per les dutxes. A més, diuen la gespa del terreny de joc es troba en molt mal estat. I el secretari de Mobilitat i Infraestructures de la Generalitat, Marc Sanglas, s'ha reunit amb representants d'Esquerra Republicana per parlar del futur del metro de la ciutat. Sí, un futur que a llarg termini passa per l'arribada de la línia 1 al centre de Badalona, amb parades a Lloreda, Bufalà i la plaça de Pompeu Fabra, entre altres. Sanglas ha recordat que el projecte bàsic compta amb 5 milions d'euros pressupostats, que podrà ser licitat el 2023 i que un any després es podrà elaborar el projecte constructiu. La plataforma sindical unitària reclama als grups municipals un acord per aprovar una modificació pressupostària que permeti l'increment salarial de part de la plantilla de l'Ajuntament. Segons expliquen, es podria fer abans d'acabar el mandat i se centrarien els treballadors de serveis socials i tècnics d'algunes categories, entre altres que cobren un 20% menys que altres ajuntaments. Per fer-ho, es necessita però un acord polític que permeti fer una modificació de pressupost. L'atenció primària de Badalona ha incorporat fins a 13 nous fisioterapeutes entre els centres de l'Institut Català de la Salut i de Badalona Serveis Assistencials. N'és un exemple al Cap de Llefià, on organitzen sessions terapèutiques grupals amb pacients afectats per malalties o lesions que limiten el seu moviment i condicionen el seu dia a dia. La incorporació d'aquests professionals s'emmarca en el pla d'enfortiment i transformació de l'atenció primària i comunitària del Departament de Salut. I prop del 17% dels joves catalans abandonen l'escola de manera prematura. Segons un estudi de la Fundació Bofill, només Romania supera Catalunya en xifres d'abandonament escolar. Per solucionar aquesta situació, la Conselleria d'Educació ha anunciat que a partir del curs que ve els municipis podran accedir a les dades de la trajectòria educativa dels alumnes. A Badalona, un dels centres més afectats per l'absentisme escolar és l'Institut Escola Baldomer Solà. La pandèmia va agreujar molt la situació al centre, uns anys en què més de la meitat dels alumnes no assistien a les aules. I en plana cultural, la part del darrere del Teatre Zorrilla, situada al carrer de Mar, es convertirà en un cafè-teatre. Ja fa molts anys que l'entrada original estava inutilitzada i havia quedat reservada com a sortida d'emergències. Ara es farà una rentada de cara i acollirà un espai cultural que podria obrir a finals d'aquest any per fer-hi monòlegs o petits concerts, un espai en petit format que permetrà més proximitat entre els artistes i el públic. I és que comptarà amb un servei de bar perquè els assistents gaudeixin de les diverses programacions. I en esports, la penya coneixerà avui el seu camí cap a la final de l'Eurocup perquè quedarà definit el quadre amb les eliminatòries. Els de Carles Durant poden acabar líders si guanyen al Lleida Vélez i avui perd el Prometei. L'únic segur és que l'equip verd i negre, si acabés líder, jugaria contra l'Hamburg Alemany als vuitens de final i, si perden, ho faran contra el London Lions. En tots dos casos, seria a partit únic, com en totes les eliminatòries a partir d'ara a Badalona, pel fet de tenir millor classificació que el seu rival.
I la derrota de diumenge passat al Camp de l'Europa ha deixat el Club de Futbol Badalona de la Tercera Federació en el 13è lloc de la classificació. Un lloc per sobre de les posicions de descens directe, però amb el perill de descensos compensats. Ara, quan queden 4 jornades per acabar la competició, l'objectiu del conjunt de Santi Álvarez és intentar assolir l'11è o 12è lloc de la taula per tenir opcions reals de permanència. I fora de Badalona és notícia Clara Ponsatí, que ha quedat en llibertat provisional després de comparèixer davant del jutge de guàrdia. 3:15 de la nit ha sortit de la Ciutat de la Justícia. Ha estat citada a declarar el dilluns 24 d'abril. Segons ha pogut saber RAC1, l'exconsellera no pensa comparèixer. A tot això, Meritxell Serret, la consellera d'Acció Exterior, s'enfronta avui mateix a un judici per desobediència al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. La Fiscalia demana un any d'inhabilitació i una multa de 12.000 euros. Avui també és notícia Marlaska, que haurà de readmetre el coronel Pérez de los Cobos per ordre del Suprem. El coronel torna doncs a guanyar la batalla pel seu cessament i l'alt tribunal obliga Interior a retornar-li el càrrec de cap de la Guàrdia Civil de Madrid. Recordem que Pérez de los Cobos va estar al capdavant de l'operatiu que va causar centenars de ferits entre els votants del referèndum de l'1 d'octubre del 2017 a Catalunya. Moren una dona i el seu fill de 16 anys intoxicats per una fumigació al costat de casa seva, a Segòvia. La fumigació hauria estat en una nau propera i el pare de la família, també intoxicat, està ingressat a l'UCI. La Guàrdia Civil, que és qui investiga aquest cas, ja ha descartat que es tracti de morts violentes o intencionades. I desena jornada ja en internacional a destacar de mobilitzacions al país veí, a França, contra la reforma de les pensions de Macron, que rebutja una mediació. Els sindicats mantenen el pols al govern francès per bé que aconsegueixen mobilitzar menys partidaris, mentre que el president no vol ni sentir a parlar de buscar una figura de mediador. La nova jornada de vagues a França no ha estat tan multitudinària com les anteriors, tot i que les manifestacions i les interrupcions de serveis continuen encara sent molt significatives. Obramat, el magatzem de la construcció i reforma, patrocina aquest espai. Donem ara un cop d'ull a les carreteres més properes amb el Servei Català de Trànsit i en Roger Serra. Molt bon dia. Bon dia, Núria. Doncs per repassem aquesta xarxa viària més propera a Badalona. Comencem, com és habitual, amb l'autopista, la C31. De moment va prou bé. Sí que va molt intensa, evidentment, tota la zona de Badalona. Això no falla, en direcció Barcelona. Però de moment no parlem de retencions importants. Ha millorat un pèl el trànsit a la Pota Nord, B20. Ara hi ha aturades, no superen el quilòmetre, bàsicament ja tocant el nus de la Trinitat. La cosa canvia i molt, si voleu agafar les dues rondes de Barcelona, en sentit Llobregat, la ronda de dalt, gairebé amb aturades des del mateix nus de la Trinitat fins a la sortida dels túnels de Vallvidrera. Una mica millor la ronda litoral, però també presenta retencions en sentit Llobregat entre Sant Adrià i la Barceloneta. I ens queda anant, per una banda, cap a Mataró, diguem-ne, aquí no hi ha problemes, anant cap al Vallès, a la mateixa ronda litoral, en sentit Besòs, va molt tranquil·la. Avui va millor la C58, tot i així aquesta via continua carregada, lenta amb aturades, entre Montcada i Ripollet, en sentit Sabadell. És tot des del Servei Català de Trànsit. A Obramat tenim més de 20.000 productes en estoc i sabem que tots no hi caben a la teva furgoneta, però sí a la teva mà. Descobreix el nou catàleg d'Obramat de 2023 amb més de 2.000 novetats, marques professionals als millors preus de la zona i amb codi QR per tenir els preus actualitzats tot l'any. Corre al teu magatzem Obramat i no et quedis sense catàleg. Obramat. I quina és la situació del transport públic? Transmet, Daniel Cáceres, molt bon dia. Què tal? Bon dia des del Transmet. Doncs a hores d'ara estem tenint un matí de dimecres tranquil on no hi destaquen alteracions significatives a la xarxa de transport públic de l'àrea de Barcelona. Així que a hores d'ara podem parlar de plena normalitat on trens, metro i busos circulen sense cap tipus d'incidència destacable. De moment, això és tot des del Transmet. Bon dia. Ingrid Vicent, molt bon dia. Bon dia. Quina és la previsió del temps pel dia d'avui? Avui, dia plàcid, es recupera el sol de bon matí i entrem a la recta final del mes de març, que estarà marcat per l'augment de la temperatura. Els propers 3 dies el termòmetre ha d'anar cap amunt, amb un pic de calor que arribarà divendres. Avui tenim a sobre una massa d'aire càlid, estem sota el domini d'un anticicló que s'extén pel sector mediterrani i que tot plegat afavoreix un temps estable. La temperatura ha d'anar pujant, però aquí a la costa es veurà molt condicionada per la influència del vent. Tot i que avui, al migdia, el
termòmetre marcarà valors més alts que ahir. Aquest augment de la temperatura previst a la façana litoral no serà tan marcat com sí que ho serà a comarques d'interior. Aquí el vent marítim esmorteirà la calor. Tot i així, les màximes es mouran avui a Badalona entorn als 18 graus. Ho farà amb un ambient assolellat que puntualment es pot veure acompanyat per algunes bandes de núvols prims. Entrats al migdia, hem de destacar que el vent de Garbí agafarà força i bufarà moderat durant part de la tarda. De cara a demà, la temperatura continuarà pujant. Es notarà sobretot de bon matí, amb un ambient molt suau. Demà al migdia les màximes es mouran a tocar els 20 graus, sumaran uns quants graus respecte a avui, però serà divendres on aquí a la costa s'assoliran les temperatures més altes amb un vent que bufarà de ponent, un vent que arribarà sec i rescalfat i que dispararà el termòmetre molt per sobre dels 20 graus. Ja de cara al cap de setmana el termòmetre tornarà a assolir temperatures per sota dels 20 graus. Badalona Matí. Les notícies de les 8 amb Tuti García. I amb Jordi Abril a les vies de so a Ràdio Ciutat i amb Diego Villegas i Rachel Fernández a la realització televisió de Badalona. Bon dia. Els Mossos d'Esquadra investiguen 3 agressions sexuals en grup més al Centre Comercial Màgic Badalona, segons ha avançat Televisió Espanyola i ha pogut confirmar aquesta casa, a banda del cas ja conegut que va tenir lloc al novembre. Els 4 casos van tenir lloc entre l'agost de 2022 i el febrer d'aquest any. Almenys un d'ells afectaria una menor d'edat, una noia de 16 anys, que hauria estat forçada als mateixos lavabos del centre comercial el passat mes d'agost. Els Mossos d'Esquadra no ofereixen informació sobre aquest tipus d'investigacions amb menors implicats, però han volgut assegurar que les dades d'aquest tipus de delictes a Badalona no disten de les d'altres municipis amb un teixit social similar. Precisament, el Sindicat d'Estudiants, l'Organització Feminista Lliures i Combatives i el Comitè de Mares contra la Violència Sexual a Badalona, impulsada per la família d'una de les víctimes, han convocat una roda de premsa avui mateix per denunciar aquestes agressions i també el que consideren una negligència per part de les institucions. Asseguren que les víctimes han estat abandonades pel centre comercial, la policia, els serveis socials i l'Ajuntament. També es tracta de casos tapats per protegir la imatge del màgic, diuen. Doncs patrulles a peu dels Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Urbana reforcen la seguretat a l'interior i l'exterior d'aquest centre comercial, del centre comercial Màgic Badalona. Així s'ha donat a conèixer durant la reunió que el govern municipal ha mantingut aquest dimarts amb representants de l'Hospital Germans Trias i Pujol, Guàrdia Urbana, Mossos d'Esquadra i el propi Màgic Badalona per abordar aquests casos d'agressions masclistes. Aquesta reunió programada des de fa dies dona continuïtat a altres trobades realitzades durant aquest mes de març amb la Generalitat i els cossos policials amb l'objectiu de millorar els protocols de seguretat al recinte del Màgic. A través d'un comunicat, el govern ha condemnat totes les agressions masclistes que s'han conegut últimament a Badalona i ha manifestat la seva solidaritat i suport a les víctimes. També detalla que s'han activat els recursos municipals dels quals disposen per posar-los al servei de les víctimes i els seus familiars. El govern municipal manté la voluntat que l'Ajuntament es personi com a acusació popular per defensar aquests casos de víctimes d'agressió sexual. Un minut i arribarem a un quart de nou del matí. Cada dia, a cada minut, Badalona no s'atura. La vida, el pols d'una ciutat tan gran i complexa com la nostra. Una amalgama de diferents realitats i successos al llarg de tot el dia fan que Radio Ciutat t'informi des de les 8.
I repassem ara el que ha donat de si el ple d'aquest mes de març, perquè el Departament de Serveis Socials de l'Ajuntament de Badalona comptarà amb 17 nous treballadors i educadors socials. Així ho ha aprovat per unanimitat la sessió plenària d'aquest dimarts amb la modificació puntual de la plantilla del personal funcionari i laboral. Un augment d'un 23,6% que els mateixos treballadors celebren però que veuen del tot insuficient i que coincideix amb les reclamacions dels sindicats amb representació a l'Ajuntament de Badalona. Treballadors i educadors socials s'han manifestat aquest dimarts a la plaça de la Vila exigint més contractacions. Segons ha destacat el regidor de l'àmbit d'Hisenda, Recursos Interns i Personal, Manel Sorribas, s'està posant fi a 11 anys de mancances de personal a serveis socials. El departament incorporarà 9 treballadors socials i 8 educadors socials, un augment de la plantilla amb prop d'un 24%. Us dèiem que el regidor de Serveis Socials, David Torrents, ha valorat molt positivament, tot i admetre que calen més recursos. Soc conscient, i amb els sindicats ho hem parlat molts cops, que no n'hi ha prou, no només a serveis socials, però parlo d'aquest àmbit, que farem tot el possible per dignificar els llocs de treball d'aquella gent que fa el millor que pot per aguantar tota l'embestida que estan patint molts barris d'aquesta ciutat i moltes persones, perquè 4 dels 10 barris més pobres d'aquest país estan en aquesta ciutat i els treballadors i treballadores socials necessiten tot el suport d'aquest govern. Els sindicats IACATAC, UGT i Comissions Obreres consideren que, a més de la Guàrdia Urbana, que ha vist reclassificades les categories dels agents i caporals per mandat legal, hi ha altres col·lectius de la plantilla municipal que requereixen actualitzar la relació de llocs de treball de forma urgent. En aquest sentit, han fet referència al col·lectiu de treballadors i educadors socials que, coincidint amb la celebració del ple, es manifestaven a la plaça de la Vila. Escoltem la representant de Comissions Obreres a l'Ajuntament de Badalona, Cristina Molina, qui ha demanat la paraula al ple, i una de les treballadores socials, la Júlia Palomares. És imminent poder entrar en la revisió del personal tècnic superior i mitjà de diferents departaments. El personal tècnic auxiliar, com el de biblioteques i centres cívics, o el personal ordenança i el personal oficial d'oficis. És necessària una nova RLT i cal agilitzar la contractació de l'empresa que ha de començar la fase de diagnosi. Farien falta com unes 28 persones més, perquè són les que, en teoria, finalitzen contracte al maig. Aleshores, si no s'aproven urgentment, com a mínim 28 persones més, és que no farem res. Els sindicats sol·liciten un compromís explícit que comporti un pla de treball amb terminis i que permeti la revisió progressiva dels llocs de treball fins a assolir una nova actualització que s'adapti, diuen, a les necessitats del municipi. I una altra reivindicació que ha arribat fins al ple a través d'una moció de Guanyem és la dels jugadors i familiars de la Fundació de Futbol Base del Club de Futbol Badalona. En aquest cas, reclama millores pel camp de la Travessera de Montigalà, on juguen els equips de futbol base. El col·lectiu del Futbol Base no entén per què fa més d'un any que al camp de Montigalà no hi ha aigua potable ni aigua per les dutxes. A més, diuen, la gespa del terreny de joc es troba en molt mal estat. Així ho han exposat els regidors dins el ple, però també amb pancartes a la mobilització de la plaça de la Vila. Anabel Saucedo, mare d'un dels jugadors de la Fundació, ha assegurat que l'estat de les instal·lacions és tan dolent que els equips rivals no volen venir a jugar a Badalona. Hem passat un hivern amb pneumonies i amb pulmonies perquè els nens estaven suats i no podien dutxar-se. I els jugadors que venen d'altres equips riuen de les nostres instal·lacions i riuen de Badalona. I aquests són els comentaris que fan contínuament quan venen a jugar, no volen venir a jugar al nostre estadi. Guanyem, qui ha proposat la moció al ple, s'assuma a la demanda del Futbol Base. A més, David Guerrero, regidor de Guanyem, considera que el govern ha fallat a l'hora de gestionar el camp, però també a l'hora de mantenir informades a les famílies. Aquestes famílies no han rebut cap tipus d'informació des de que a l'octubre van visitar el camp i dos dies després van aparèixer allà i van donar una informació. No han tornat a aparèixer per donar cap tipus d'informació. Segurament és més fàcil no tenir que arribar a aquest punt i ser transparents amb les famílies, informar de quins són els processos, de quins són els terminis, de quina és la feina que s'està fent. Doncs a les crítiques s'hi ha afegit Juan Fernández, president del grup municipal del Partit Popular, qui ha acusat el govern de mala gestió dels equipaments, tant ara com durant l'anterior mandat del PSC. Un año es una cuestión inadmisible. Y ustedes ya tienen experiencia en esto. Nosotros, cuando entramos en mayo
del 2020 a gobernar, después de la pandemia, nos encontramos hasta 8 instalaciones cerradas por Legionela. En nom del govern, el regidor d'Espais Públics, Jordi Subirana, ha defensat la seva actuació i ha assegurat que compartiran amb la Fundació totes les dades i gestions que requereixin. A més, segons Subirana, actualment s'està a l'espera dels resultats d'una analítica i de l'avaluació de la Generalitat. Estem a la recta final. Entre divendres i dilluns tindrem l'analítica que vaig explicar ahir, que ens demana prèvia a la Generalitat. Fins i tot vaig quedar amb el president de la Fundació perquè ho traslladi als pares el resultat. Un cop tinguem aquesta analítica, la Generalitat ha de fer la seva, i a partir d'aquí és qüestió d'aquests 15-20 dies que necessita la Generalitat per aixecar a l'acte un cop tingui ell el resultat. Malgrat els retrets entre els diferents partits sobre la responsabilitat de la mala gestió del manteniment de les instal·lacions, tots els partits han aprovat per unanimitat la moció per garantir la pràctica de l'esport amb condicions dignes a Montigalà. En aquest ple també s'han aprovat canvis en el nomenclàtor de la ciutat. Algunes de les novetats principals són la creació de la plaça de la Benvinguda al barri de Lloreda i les noves places Maria Antònia Carbó, a Coll i Pujol, Rosa Bové, al Gorg i Joan Soler i Amigó a Dalt la Vila, en honor als tres reconeguts veïns de Badalona que ens han deixat l'últim any. El ple també ha recollit i s'ha compromès a fer complir la proposta de l'Escola de Música Moderna de Badalona, que reclama una reforma integral del seu edifici al carrer Germà Bernabé, a Dalt la Vila. D'altra banda, el ple també ha modificat diverses partides pressupostàries, com una de 7 milions d'euros per fer front a l'increment de les factures de la llum, una partida, però, que ha estat tombada per l'oposició. Es tracta de 150.000 euros que anaven destinats al projecte de transformació energètica a través de la tecnologia blockchain al polígon Les Guixeres. Segons el govern local, haver perdut aquesta votació al ple suposa que Badalona no serà la seu del Centre Blockchain de Catalunya, tal com s'havia anunciat a principis del 2022. I a banda dels treballadors de serveis socials i els jugadors i familiars de la Fundació Futbol Badalona, amb motiu del ple, també s'han concentrat a la plaça de la Vila l'AFA de l'Escola Ventosmir i membres de la Guàrdia Urbana. Els primers en arribar han estat les famílies de l'escola, que han iniciat la seva manifestació a la plaça Ernest Lluch, acompanyats d'una batucada. Reclamen l'ús de la pista del gas. La titularitat és municipal per als alumnes de 5è i 6è durant l'hora del pati, un espai pel qual asseguren tenen preferència d'ús segons un conveni i que ara no poden utilitzar en aquest horari perquè en fan ús altres escoles. També reclamen la construcció d'una nova escola, una promesa que, segons l'AFA, l'Ajuntament els hi va fer després que l'any 2008 l'escola s'ampliés a dues línies. Escoltem a la Glòria Matamala, membre de l'AFA del Ventosmir. El 2008, perquè van necessitar més places, la van ampliar a dues línies sota la promesa de que ens construirien una escola nova. Estem parlant de fa 15 anys. 15 anys que ens van posar barracons i 15 anys que portem en barracons reclamant que ens construeixin aquesta escola. Com ja és habitual i coincidint amb la celebració dels plens municipals, una trentena d'agents de la Guàrdia Urbana de Badalona han continuat amb les seves reivindicacions a la plaça de la Vila, unes protestes que porten fent des del mes d'octubre. Els manifestants han fet una sorollosa xiulada amb botzines per exigir millores laborals. Badalona Matí. Són les 8 i 23 minuts. Canviem de qüestió perquè el secretari de Mobilitat i Infraestructures de la Generalitat, Marc Sanglas, s'ha reunit amb representants d'Esquerra Republicana aquest dimarts per parlar del futur del metro a la ciutat. Un futur que a llarg termini passa per l'arribada de la línia 1, la Vermella, al centre de Badalona, amb parades a Lloreda, Bufalà i la plaça de Pompeu Fabra, entre altres. Sanglas ha recordat que el projecte bàsic compta amb 5 milions d'euros pressupostats que podrà ser licitat el 2023 i que un any després es podrà elaborar el projecte constructiu. Tot i que, de moment, tot es limita al paper, el secretari de Mobilitat ha destacat que aquests tràmits possibiliten que el projecte sigui factible i refermen la posta de la Generalitat pel metro i la interconnexió comarcal que això suposa. Escoltem el secretari de Mobilitat i també el candidat d'Esquerra a l'alcaldia de Badalona, Àlex Montornès.
elaborar un projecte d'aquests no és gens fàcil. Segurament estarem vora un any per poder fer aquest, per poder elaborar aquest projecte. Ja la pròpia licitació també és pròpiament costosa, però els processos administratius són lents i, per tant, diguem que arrenqui el procés i per nosaltres és importantíssim, no? Com hi ha gent que diu que en el moment que s'ha entrat a la roda ja és imparable, no? Per tant, aquest és el moment, jo crec que és el que podem posar en valor de que en aquest pressupost del 2023 hi ha 5 milions d'euros per fer aquest projecte constructiu. La primera fase del projecte del perllongament de la línia 1 del metro preveu la seva arribada des del Fondo a Sant Crist. La segona el farà connectar amb l'estació del tren de Badalona. I continuem. La plataforma sindical unitària reclama als grups municipals un acord per aprovar una modificació pressupostària que permeti l'increment salarial de part de la plantilla de l'Ajuntament. Segons expliquen, es podria fer abans d'acabar el mandat i se centraria en els treballadors de serveis socials i tècnics d'algunes categories, entre altres, que cobren un 20% menys que altres ajuntaments. La PSU ha explicat aquest dimarts les seves propostes a les portes del Viver després que fa dues setmanes fracassés, ho recordeu, la negociació col·lectiva amb el govern. Des de la plataforma defensen que modificar la relació de llocs de treball és un procés llarg. Asseguren que, mentrestant, el reglament permet aprovar una valoració dels llocs de treball que acabi amb les diferències salarials entre treballadors de l'Ajuntament de Badalona i els d'altres municipis. Per fer-ho, es necessita un acord polític que permeti fer una modificació de pressupost. En Jordi Magret és delegat de la PSU a l'Ajuntament de Badalona. Clarament es pot fer l'augment dels serveis socials a través de la comissió de valoració de la seva fitxa descriptiva. S'ha de millorar també els A1s i els A2s, igual que els comandaments s'han valorat a més els A1s i A2s de la casa, que gent que firma amb responsabilitat i que pot tenir conseqüències, no poden estar cobrant un 20% per sota del sou interprofessional de les altres administracions. Per això és veritat que cal una modificació pressupostària. La plataforma critica que Comissions, UGT i ACATAC decidissin abandonar la mesa de negociació, al igual que la resta de sindicats. La PSU es mostra contrària a la proposta del govern de pujar el salari d'una vintena de comandaments, però defensen que haurien d'haver votat en contra de la proposta i no abandonar la mesa. L'atenció primària de Badalona ha incorporat 13 nous fisioterapeutes entre els centres de l'Institut Català de la Salut i Badalona Serveis Assistencials. N'és un exemple el Cap de Llefià, on organitzen sessions terapèutiques grupals amb pacients afectats per malalties o lesions que limiten el seu moviment i condicionen el seu dia a dia. La incorporació d'aquests professionals s'emmarca en el pla d'enfortiment i transformació de l'atenció primària i comunitària del Departament de Salut. La Mariona Gil és fisioterapeuta al Cap de Llefià i ho ha explicat al Badalona 360. Llavors, els metges, metgesses de família, infermeria, nutrició, referents de benestar emocional, treballem entre tots i parlem de quines persones es poden veure beneficiades de fisio. Fugim d'aquell concepte de fisio, de jo m'estiro a la camilla i que em facin cosetes, i el que busquem és implicar el pacient i ho fem a través de l'exercici terapèutic. Llavors fem grups d'exercici terapèutic que agrupem, doncs, patologies, per edats, persones que tinguin coses en comú i treballem amb tots ells. Gil també ha destacat que cal evitar les males postures, sobretot als llocs de feina. Recomana aixecar-se de la cadira i moure's cada 30 o 60 minuts perquè la musculatura no s'esgoti i així evitar contractures. El problema de les males postures és que són granets de sorra. Llavors, si tu cada dia vas posant granets de sorra, vas posant, al final tens un sac de sorra que et crea la lesió. Llavors, hi ha moltes coses que fem des de que som ben petits, que les fem perquè busquem la comoditat i perquè tampoc ningú potser ens ha explicat com ho hem de fer. Un any més, Catalunya escalfa motors per celebrar el Dia Mundial de l'Activitat Física. Se celebra el proper 6 d'abril amb l'objectiu de promoure un estil de vida actiu i reduir el sedentarisme com a elements fonamentals de salut i benestar. El lema d'enguany és Gaudeix la vida, posa't en marxa.
I el 16,9% dels joves catalans abandonen l'escola de manera prematura. Segons un estudi de la Fundació Bofill, només Romania supera Catalunya en xifres d'abandonament escolar. Per solucionar aquesta situació, la Conselleria d'Educació ha anunciat que a partir del curs que ve els municipis podran accedir a les dades de la trajectòria educativa dels alumnes. A Badalona, un dels centres més afectats per l'absentisme escolar és l'Institut Escola Baldomer Solà. La pandèmia va agreujar molt la situació al centre, uns anys en què més de la meitat dels alumnes no assistien a les aules. Malgrat mantenir uns índexs molt elevats, actualment les xifres s'han normalitzat amb un 30% de absentisme. Al Baldomer Solà diferencien dos tipus d'absentisme, ho ha explicat el seu director, David Godino. Diferencien dos tipus d'absentisme, està el intermitent i el crònic. El crònic és aquell alumnat que no el veien gaire bé, que no ve, que està ja a un pas de l'abandonament escolar. I després tenim un que ens fa molt de mal també, que és l'intermitent, que és aquell alumne que apareix un o dos dies de la setmana. Crec que són famílies sovint que estan molt més preocupades per tirar endavant que no pas per l'educació dels fills o les filles. Les conductes absentistes dels alumnes són un indicador molt sensible per detectar futurs casos d'abandonament escolar prematur, un fenomen complex en el qual influeixen molts factors. La directora d'Abandonament Escolar Prematur a la Fundació Jaume Bofill, Rosalina Alcalde, destaca que la correlació entre l'origen social, l'absentisme i el posterior abandonament és molt elevada. Assegura que s'ha demostrat que, depenent del nivell d'ingressos i estudis de les famílies, la probabilitat de que els alumnes abandonin els estudis és un 50% més alta. Els fills i filles de famílies que els hi costa arribar a final de mes, l'abandonament, la probabilitat d'abandonar, és el 50% més alta. I això és una roda que s'inicia en les desigualtats d'origen i que l'abandonament posterior reproduirà aquestes condicions d'origen, perquè aquell que abandona prematurament està condemnat a una trajectòria professional i vital de risc. Una de les mesures que la Generalitat ha anunciat per reduir l'abandonament escolar és que els municipis tinguin accés a les dades de la trajectòria educativa dels alumnes per tal de poder fer-ne un seguiment individualitzat d'aquells que presentin risc d'abandonament. Des de la Fundació Bofill ho veuen com un primer pas per poder desenvolupar mesures preventives i reactives contra l'abandonament escolar i que permetin situar-lo per sota de l'objectiu europeu del 10%. A Catalunya, 97.000 joves d'entre 18 i 24 anys van deixar prematurament els seus estudis l'any passat. I canviem de qüestió, amb una obra de teatre oberta, la participació de tothom s'ha posat ahir dimarts, punt i final al Laboratori per la Convivència. Es tracta d'una proposta creativa del Servei de Mediació de l'Ajuntament que exposa els reptes del veïnat del barri de la Salut mitjançant la participació. Les peces teatrals posen en comú conflictes que els seus participants han viscut personalment, com per exemple la transfòbia o els robatoris a la gent gran. Alhora, proposen una trobada entre generacions que difícilment debatrien envers les diverses realitats que conviuen dins la mateixa comunitat. Així ho explicaven en Ramon Martínez, actor de l'obra, i la Noé García, dinamitzadora del taller. Portem un any preparant l'obra de teatre, vam començar una espècie de jocs, que tampoc sabíem ben bé el que seria, i conforme anàvem avançant, doncs anàvem veient com anava quadrant les coses i bueno, que sortia una obra de teatre. De fer una trobada intergeneracional i parlar dels temes del barri, de la convivència, els conflictes que surten de la diversitat. Normalment aquests públics mai es comunicarien. Sí, i en aquest espai, diguéssim, més teatral, una activitat lúdica, intentem buscar aquesta conversa. Des del Servei de Mediació de l'Ajuntament de Badalona es treballa per incorporar treball social i de carrer al barri de la Salut Alta. Asseguren que es tracta de la millor eina per treballar contra els problemes de seguretat i convivència. Escoltem David Torrents, regidor de l'àmbit de serveis socials. El sentit de pertinença és clau i ells han d'estar orgullosos i orgulloses del barri on viuen, de la ciutat on viuen, del país on viuen, i és molt important que puguin recuperar aquest espai públic que és de tots i que se'l puguin sentir seu, perquè a partir d'aquí és on podem recuperar en positiu
positiu als carrers, on podem recuperar en positiu a les persones. El Teatre Fòrum s'ha volgut implicar als instituts i escoles de la zona per conscienciar els joves dels problemes que hi ha a la societat. Així doncs, els alumnes de la Salut han pogut participar i debatre sobre els conflictes que es plantejaven damunt l'escenari. Són les 8 i 35 minuts. Badalona Matí. I abans de continuar, tenim una última hora perquè ha estat denunciada una agressió sexual contra un monitor escolar que va tenir lloc al Museu de Badalona, segons publica La Vanguardia, i ha pogut confirmar Badalona Comunicació. Ara, quan pugi la Susana Soldado al repàs de premsa, us donarem més detalls. Nosaltres continuem ja en plana cultural perquè la part del darrere del Teatre Zorrilla, situat al carrer de Mar, es convertirà en un cafè-teatre. Ja fa molts anys que l'entrada original estava inutilitzada i havia quedat reservada com a sortida d'emergència. Ara es farà una rentada de cara i acollirà un espai cultural que arrencarà a finals d'aquest any per fer-hi monòlegs o petits concerts. La primera fase de les obres estructurals s'han acabat recentment. Un cop feta la insonorització de tot el local i el reforçament de vigues, s'iniciaran les obres de condicionament de l'espai. Són uns treballs, de fet, que s'havien endarrerit a causa d'unes negociacions amb la comunitat de propietaris de l'immoble. El govern local preveu que estigui operatiu durant el darrer trimestre del 2023 amb la idea d'oferir propostes escèniques originals que, a més, es programaran en horaris diferents de les escenificacions dels teatres tradicionals, perquè estarà obert també entre setmana. Un espai en petit format que permetrà més proximitat entre creadors i públic, i és que comptarà amb un servei de bar perquè els assistents gaudeixin de les diverses programacions com el microteatre, lectures dramatitzades o debats culturals. A més, un dels objectius és impulsar, exhibir les obres de nous creadors i crear sinergies en el territori. L'aforament del cafè-teatre serà de 50 persones assegudes i un centenar que podran estar a peu dret aproximadament. Badalona Matí. Esports. I la penya coneixerà avui el seu camí cap a la final de l'Eurocup perquè quedarà definit el quadre amb les eliminatòries. Els de Carles Duran poden acabar líders si guanyen avui i perd el Prometei. L'únic que se sap segur és que l'equip verd i negre, si acaben líders, jugarà contra l'Hamburg Alemany als vuitens de final i si perd ho faran contra el London Lions. En tots els casos seria a partit únic, com en totes les eliminatòries a partir d'ara, Badalona pel fet de tenir millor classificació que el seu rival. L'únic problema del partit d'avui podria ser que si el Prometei ucraïnès guanyés el seu partit, aleshores el partit de la penya contra el Liet Kabelis no tindria cap sentit. El Prometei juga a les 6 de la tarda i la penya jugarà sabent ja el resultat de l'altre partit. És per això que Félix, que arrossega un esquinç de turmell, i Ellenson, amb els problemes cervicals, podrien no jugar si no fes falta. El tècnic de la penya, Carles Duran, parla de com es planteja en aquest partit. L'únic que sap segur l'equip verdinegre és que si acaba el líder jugaran contra l'Hamburg Alemany als vuitens de final. Si perden, ho faran contra el London Lions. En tots dos casos seria partit únic. Bé, doncs no estem escoltant a Carles Duran, estem escoltant el nostre company Xavi Ballesteros. Hi ha hagut aquí un canvi de talls. Nosaltres continuem al Prometei, que no ha perdut encara cap partit a casa seva. Rep el Venècia de Derek Willis, que necessita guanyar per no veure's perjudicat en els encreuaments de vuitens. I la derrota de diumenge passat al camp de l'Europa ha deixat el Club de Futbol Badalona de la Tercera Federació en el 13è lloc de la classificació, un lloc per sobre
de les posicions del descens directe, però amb el perill dels descensos compensats. Ara, quan queden 4 jornades per acabar la competició, l'objectiu del conjunt de Santi Álvarez és intentar assolir l'11è o el 12è lloc de la taula per tenir opcions reals de permanència. Escoltem l'entrenador escapulat Santi Álvarez. Ara mismo ya mirando la clasificación, la cuarta plaza no nos da ninguna de descenso, quiere decir por abajo, no nos da ninguna confianza. Aspiramos a mínimo la quinta y si podemos alcanzar la sexta, sin duda lo vamos a intentar. Si ganamos los 4 partidos que quedan, estoy convencido de que pasaremos esa posición y alguna más. Va a ser el objetivo y esperemos a ver hasta dónde nos llega y a dónde nos coloca, pero mínimo la quinta plaza tenemos que intentar conseguir. El primer dels 4 enfrontaments del Club de Futbol Badalona serà aquest diumenge a les 5 de la tarda a l'Estadi Municipal contra el Girona B. Avui dimecres juguem Eurocup de bàsquet. La penya en joc. A 9:15 del vespre i des del Palau Olímpic, Joventut de Badalona, Lietkabelis de Lituània. La prèvia d'aquest partit, 15 minuts abans de l'inici del maig. Susana Soldado, bon dia. Molt bon dia a tutti. Hora de donar un cop d'ull a la premsa del dia. Bon dia, és un dia, perquè déu-n'hi-do les notícies que estem rebent d'última hora. Susana, de fet, comencem per aquí. Sí, comencem per aquí, si et sembla, perquè sí. Segons ha avançat fa uns minuts la Vanguardia i ha confirmat aquesta casa, un guia del Museu de Badalona ha estat detingut per una agressió sexual a menors. Els Mossos d'Esquadra de la Comissaria d'Arenys de Mar han detingut a un dels guies, és un monitor que treballa per una empresa externa contractada per el Museu de Badalona per fer aquestes visites escolars, segons hem pogut confirmar, i està acusat d'haver realitzat tocaments a 4 nenes d'una escola, d'un col·legi d'Arenys de Munt, mentre realitzaven una visita a les instal·lacions municipals. En conèixer el cas, segons explica La Vanguardia, l'alcalde Rubén Guijarro ha pres cartes en l'assumpte, ha contactat amb el centre escolar i al costat de l'adreça del Museu de Badalona han pres les mesures disciplinàries oportunes. Com deia, més una última hora. Sí. Imagino que al llarg del dia intentarem aportar més detalls d'aquest cas. Va, doncs nosaltres anem ara a la imatge del dia, que també veig que és la imatge que ens porta el periòdico. Sí, la imatge del dia és sens dubte el moment en què la exconsellera i eurodiputada Clara Ponsatí era detinguda a Barcelona, hora després d'arribar, després de 5 anys a l'exili. La trobem a la portada del periòdico, com deies, també a La Vanguardia. I en la del periòdico en concret es veu Ponsatí ensenyant en el moment en què mostra la seva credencial d'eurodiputada al Mosso d'Esquadra que l'estava detenint. I anem a veure què és notícia fora de Badalona. Doncs a Catalunya, precisament, és la Clara Ponsatí, que vola cap a Brussel·les després de quedar en llibertat amb càrrecs. Sí, la notícia ocupa totes les portades dels diaris catalans. El jutge de Guàrdia ha deixat en llibertat amb càrrecs l'exconsellera d'Ensenyament i eurodiputada de Junts, Clara Ponsatí, a qui els Mossos d'Esquadra han detingut aquest dimarts a la tarda arran d'una ordre del Tribunal Suprem. La manté processada per un delicte de desobediència. De moment, l'eurodiputada de Junts podria fer vida normal també a l'estat espanyol, si ho vol, i només en dues condicions: que estigui localitzable i que el 24 d'abril comparegui davant de Pablo Llarena. Segons ha avançat RAC1, però Ponsatí vol mantenir el desafiament a les instàncies espanyoles i no pensa acudir a aquesta cita. Doncs sí, i també és notícia que Meritxell Serret va a judici avui mateix per desobediència l'endemà del retorn de Clara Ponsatí. Ho trobem al 324. La consellera d'Acció Exterior s'enfronta aquest dimecres a un judici per desobediència al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. La Fiscalia demana a Meritxell Serret un any d'inhabilitació i una multa de 12.000 euros. El judici arriba just l'endemà, com dèiem, del retorn de l'exili de Clara Ponsatí. Si acaba sent condemnada, Serret haurà de deixar de ser consellera d'Acció Exterior quan la sentència sigui ferma. Se la jutja per haver format part de l'organització del referèndum com a consellera d'Agricultura durant els fets de l'1 d'octubre.
I Barcelona urgeix a abordar la limitació de creuers aquest estiu ja, eh? Sí, també és un tema recurrent, recurrent aquest, de cada, Barcelona. De cada estiu, abans, almenys abans de la pandèmia. Doncs sí. Bé, ara ja torna a aparèixer, ho trobem al periòdico i al diari Ara, pocs mesos perquè comenci la temporada alta de creueristes a Barcelona, i en la previsió d'un estiu que fregarà les millors xifres prepandèmiques, l'Ajuntament de Barcelona vol accelerar el debat per limitar el nombre de grans embarcacions que atraquin el port els pròxims mesos. En una carta dirigida a la Generalitat, el consistori apressa perquè reactivi la taula creada fa un any per abordar aquesta qüestió juntament amb el port de Barcelona. La proposta que defensa l'Ajuntament s'inspira en les Balears, que ja han limitat a 3 el nombre màxim de creuers per dia, i planteja que el nombre de visitants màxims al mes es redueixi dels 400.000 actuals en temporada alta fins als 200.000. Doncs mira què diu BTV, el portal de notícies de BTV. Diu: el port de Barcelona preveu acollir unes 800 escales de creuers aquest any. Eh? Sí, també és una xifra que porta el periòdico avui. Mm-hmm. I a Espanya és notícia que Marlaska haurà de readmetre el coronel Pérez de los Cobos per ordre del Suprem. El Tribunal Suprem ha anul·lat la destitució del coronel de la Guàrdia Civil Diego Pérez de los Cobos, a qui el ministre d'Interior, Fernando Grande Marlaska, va fer fora el maig de 2020 per pèrdua de confiança. El Suprem ha acceptat el recurs presentat per Pérez de los Cobos contra el seu cessament i obliga Interior a readmetre'l com a cap de la comandància de la Guàrdia Civil de Madrid. No és l'única sentència dictada que obliga a readmetre de los Cobos fa 2 anys. L'Audiència Nacional va obligar Marlaska a tornar al càrrec al coronel, però l'advocacia de l'Estat va recórrer la decisió 6 mesos més tard i per unanimitat la mateixa Audiència Nacional es declarava legal la destitució i donava per bona la decisió de Grande Marlaska. I Pedro Sánchez, que emprèn una visita a la Xina que culminarà amb una trobada amb Xi Jinping. Ho trobem a La Vanguardia i el periòdico. La visita del cap de l'executiu arriba en un moment crucial, just després que el president xinès Xi Jinping viatgés a Moscou per entrevistar-se amb el seu homòleg rus, Vladimir Putin. Sánchez es reunirà amb Jinping el divendres a Pequín. La intenció del president espanyol és abordar l'anomenat Pla de la Pau de la Xina a Ucraïna i palpar la voluntat de Jinping a l'hora de posar fi a la invasió russa, així com conèixer de primera mà com l'ha rebut Putin. A La Vanguardia destaca que en els últims 7 dies el president del govern s'avisa amb al voltant de 40 líders mundials i la setmana vinent el líder socialista es desplaçarà també a Itàlia, Xipre i Malta. I els vocals progressistes del Consell General del Poder Judicial que descarten dimitir, i el bloqueig continua, Susana. Sí, dilluns, no?, en parlàvem d'aquest tema. Doncs bé, avui el diari Ara ens explica que el sector progressista del Consell General del Poder Judicial ja ha descartat dimitir en bloc com a mesura de pressió per desbloquejar la renovació de l'organisme de govern dels jutges, pendent des del novembre de 2018, després de la reunió que han mantingut aquest dimarts al vespre. Finalment, la proposta de deixar el poder judicial sense quòrum per prendre decisions i llavors forçar el pacte entre el PP i el PSOE per renovar tots els seus membres no ha aconseguit cap suport entre la resta dels 8 vocals progressistes. I al món, desena jornada de mobilitzacions contra la reforma de les pensions de Macron, qui rebutja una mediació. La nova jornada de mobilitzacions i vagues a França no ha estat tan multitudinària com les anteriors, per bé que les manifestacions i les interrupcions de serveis continuen sent molt significatives. Trobem aquest tema a La Vanguardia. Segons el sindicat CGT, 450.000 persones han sortit a manifestar-se al país, gairebé la meitat que l'última jornada de protesta. La policia rebaixa la xifra a 93.000 persones. En altres ciutats com Bayona, Niça, Marsella o Clermont-Ferrand també s'han reduït considerablement el nombre de manifestants. A escala nacional, segons els sindicats, han sortit al carrer més de 2 milions de persones a tot França, quan fa 5 dies van ser 3 milions i mig. A La Vanguardia titulen: Macron es manté inflexible amb les pensions mentre la protesta flaqueja, i destaca que el govern francès rebutja la
mediació que demanen els sindicats per frenar aquesta reforma. És curiós perquè ja les portades dels diaris francesos, els que tenen més pes, ja no treuen en portada les mobilitzacions. Treuen Netanyahu, a Israel, treuen d'altres temes. I sí que ho trobem, per exemple, a la Voix du Nord, que diu que el carrer doncs, manté la pressió, no?, amb una fotografia. Però és simptomàtic, que ja... Està rebaixant-se tot. Està rebaixant-se tot, sí. Són molts dies i moltes vagues seguides. Doncs sí. Va, també és notícia. Ucraïna que rep els primers tancs britànics, alemanys i portuguesos. Ho trobem també a La Vanguardia. El ministre de Defensa ucraïnès ha anunciat l'arribada al país dels primers tancs Challenger 2 de fabricació britànica que el govern de Londres s'havia compromès a lliurar a Kiev. La notícia de l'arribada dels tancs es coneix un dia després que els soldats ucraïnesos que es formaven al Regne Unit en el maneig d'aquests blindats tornessin a Ucraïna després de completar la seva instrucció. D'altra banda, i segons mitjans alemanys, el govern de Kiev va rebre dilluns 18 tancs Leopard procedents d'Alemanya i 40 vehicles Marder de la infanteria lleugera. Ucraïna ja ha rebut també tancs donats per Polònia, que va ser el primer país a fer efectiva el lliurament dels blindats de fabricació occidental. I almenys 39 morts en un incendi en un centre de detenció de migrants a Mèxic. Ho trobem al diari Ara. Almenys una quarantena de persones han mort i 29 han resultat ferides aquesta matinada en un incendi en un centre de detenció de migrants a la ciutat mexicana de Ciudad Juárez, segons informa l'agència EFE, citant fonts oficials. A les portes del centre s'acumulen bosses de cadàvers i, segons han explicat les autoritats responsables, al centre hi havia un total de 68 homes adults. El centre, que pertany a l'Institut Nacional d'Immigració, és molt a prop de Rio Bravo, que marca la frontera entre Mèxic i els Estats Units. Segons expliquen mitjans locals, les autoritats havien fet una batuda per detenir migrants que demanaven diners al carrer, la majoria de nacionalitat veneçolana. Tampoc s'ha aclarit l'origen del foc, però testimonis diuen que l'incendi va començar justament a la zona de detenció d'homes i que alguns dels detinguts van quedar atrapats. Les xifres del dia. Quina és aquesta xifra del dia avui? Mira, la xifra del dia és que un 8,4% de les famílies amb nens no poden pagar a temps el lloguer. És una xifra que trobem al periòdico, que recull un informe de Save the Children que alerta de l'any que provoca entre els més vulnerables tenir problemes d'habitatge. I si ens fixem en la butxaca, quin és el preu de la benzina avui? La benzina, que la trobem entre 1,47 € al litre, la benzinera Bonària del Remei, i 1,76 € a les benzineres Repsol i BP de la ciutat. Pel que fa al dièsel, el podem trobar entre 1,39 € també al barri del Remei, i 1,58 € a les benzineres Repsol de la ciutat. I el preu de la llum, Susana? El preu de la llum, que baixa molt. El preu mitjà el tenim a 0,137 € al quilowatt-hora. El cert és que fa moltes i moltes setmanes que no el trobem, aquest preu. Les hores barates entre les 4 i les 5 de la tarda i les més cares entre les 9 i les 10 del vespre. Això del canvi horari també afecta la llum, si t'hi fixes. Clar, clar. I tant l'hora barata com l'hora més cara s'han endarrerit una hora. Normal. Va, anem a les xarxes socials. Badalona Matí, el repàs informatiu de primera hora. És una pena avui perquè poses Badalona en el Twitter i tot el que et surt doncs, són doncs, aquestes agressions sexuals, el màgic, també sí, l'última, no? Sí, de fet, tant a La Vanguardia com a Metrópoli Barcelona sí. En parlen, dels diferents casos, no?, d'investigacions que han fet els propis mitjans i diferents casos que s'estan investigant sobre aquestes agressions sexuals que s'haurien produït al centre comercial El Màgic. Si et sembla, no en parlarem de quins són els casos que en parlen, perquè estan per confirmar, s'ha explicat, sí. I avui hi haurà roda de premsa. Exacte. A les 11 del matí, per tant, els informatius, els butlletins informatius sí, sí. I també a l'informatiu d'aquesta casa en donarem
més detalls de quins són els casos i quins són les denúncies concretes que s'han fet davant d'aquestes agressions sexuals que s'han produït al centre del Màgic. A banda de tot això, doncs, a banda de tot això, relacionat amb això, la Fundació Salut Alta, sí, que ha publicat un article, diu: són molts els factors que ens van colpir en conèixer la violació en grup d'una nena a la nostra ciutat. Diu: després de fer-nos moltes preguntes i de reflexionar en equip, compartim en l'espai d'opiniosocial.cat, és un web, diu, algunes qüestions al voltant de les violències de gènere. I la Miriam Ibáñez, de la Fundació Salut Alta, ha estat, sí, la responsable d'aquest article, i ens parla, diu: hem de garantir l'accés a l'educació no formal com a espai d'aprenentatge i de les relacions igualitàries, la gestió de les emocions i l'autoestima per contribuir al desenvolupament integral dels infants. Un article molt interessant que ens fa repensar una mica i debatre, no?, sobre què està passant entre aquests menors que acaben produint, no?, agressions sexuals també entre els joves. Més enllà d'aquests temes, tu, Tim... Ui, veig que ja és l'hora. Gairebé. Doncs mira, tanquem amb una piulada del Jordi Ballesteros, que ens ha compartit... una il·lustració de l'il·lustrador badaloní Isaac Zamora i Sitjà, que viu al Japó, on es veu la exconsellera i eurodiputada Clara Ponsatí, no surrender, diu en l'Isaac, diu, un badaloní que, tot i viure lluny, segueix i subratlla com pocs les fites més importants del camí cap a la llibertat. Doncs I va. I amb aquesta piulada ho deixem. Sí, amb aquest no surrender, que ens el fem nostre. Avui també, Susana, també acabem aquest repàs informatiu. Gràcies. Davant. Dos dies i vacances. Ai, sí. 8:55. Cada dia la ciutat es desperta. I Ràdio Ciutat de Badalona amb ella. Tot l'equip dels serveis informatius a punt des de primera hora del matí per oferir-vos tota la informació de Badalona en un únic lloc. Badalona Matí. Som aquí. Avui, 29 de març, celebrem Sant Eustaci Abat, o Sant Eustaci. El sant del dia amb Joan Baltar. Sant Eustaci, no confondre amb Sant Eustaqui, va ser un sant del segle VI al monestir de L'Exuil, a França. Va ser un monjo que es va aferrar a l'oració i a la penitència, malgrat l'enviaren a pacificar disputes entre terratenents de l'entorn. Sempre tornava al seu monestir per continuar la vida monàstica. Feliciteu els Eustaci que conegueu. Jo no en conec cap. Moment ara de fer una repassada als continguts del Badalona Matí d'avui, com sempre, amb la Sílvia Llamas. Molt bon dia, Sílvia. Bon dia. Avui dimecres, a partir de les 10 del matí, parlarem amb el cap del Servei de Psiquiatria de l'Hospital Germans Trias i Pujol pels casos de trastorns de conducta alimentària que estan augmentant i que el Departament de Salut ja ha anunciat un pla de xoc per lluitar contra aquest tipus de trastorns amb la incorporació de 100 professionals més, i també es preveu l'augment de les places hospitalàries, que passaran de 30 a 115 a finals del 2025, això al conjunt de Catalunya. Volem parlar sobre aquest pla de xoc, també sobre si realment han notat aquest augment de casos, i ho farem, com dèiem, amb l'Hospital Germans Trias i Pujol. Avui també tenim secció del Mirador, que és aquesta entrevista en profunditat que fem amb persones de Badalona o als voltants. En aquest cas hem triat un protagonista de Santa Coloma, oi, Tuti? Doncs sí. Sí. Ara m'obren el micro, sí. És en Li Redondo, ell a través del karate, dels beneficis, no?, d'aquest art marcial, doncs treballa amb joves en risc d'exclusió social, els treu de la delinqüència. Ell és ex-guardaespatlles, també ex-bibliotecari, i allà, en aquella biblioteca de Santa Coloma, és on va conèixer, doncs, alguns joves que podia, no?, ajudar-los d'alguna manera, i ell ho fa a través del karate. El tindrem aquí, avui, sí. Doncs un perfil del tot curiós que coneixerem avui. També tenim entrevista cultural, on parlarem amb el grup Senyor Peix, un grup del Maresme, però que té integrants badalonins i que treuen nou disc aquest divendres, dia 31.
Molt bé, doncs tot això i també doncs tertúlia intergeneracional, parlarem també de sexualitat amb l'Eva Moreno i de música amb l'Escola de Música de Badalona, és el que trobareu a partir de les 10 i fins a les 12 del migdia. De seguida, l'Albert Guerra ens explica quins són els continguts esportius del dia. Bon dia, Albert. Bon dia i bona hora, Núria. Doncs aquesta setmana el 5 contra 5, resultats negatius pels equips badalonins, començant pels dos Copa Catalunya masculina. La Minguella va perdre a casa contra el Ciutat Vella, un partit amb polèmica, ja que va començar amb gairebé dues hores d'endarreriment. Un tema que a les cròniques desenvoluparem més extensament perquè val la pena. Tampoc ens esperàvem la derrota a casa del Llefià, a primera masculina, en aquest cas, contra el Pia Sabadell, el cué del grup, que va guanyar a la pista del segon, una pista Llefià, per cert, que ja disposa de cistelles noves i d'un parquet polit i netejat després de la celebració de la minicopa. Per últim, també veurem en aquest cas el Joventut en Cairà Rodes, que va perdre a Casagemes com a local, i també del derbi baloní, en aquest cas sí que va guanyar un equip baloní, que és el Balonès contra el Llefià B, a Montigalà, amb un molt bon partit de la Tiscar Navarro. Tot això al 5 contra 5. I ara, com sempre, amb l'Emma Teixidor també, ens fixem en el que serà notícia el dia d'avui. Bon dia, Emma. Molt bon dia. Doncs el tema serà el que estem parlant ja durant tota aquesta estona. Lamentablement. Anirem a la roda de premsa convocada pel Comitè de Mares contra la Violència Sexual a Badalona, l'organització feminista Lliures i Combatives i el Sindicat d'Estudiants per explicar què passa al Centre Comercial Màgic i a Badalona respecte a aquestes agressions sexuals a noies i nenes de la ciutat arran de les denúncies aparegudes en les darreres hores i també setmanes. En la convocatòria denuncien la negligència de les institucions i els Mossos d'Esquadra i també hi seran presents, per exemple, o han anunciat això ja, que hi seran Guanyem i també En Comú Podem. D'altra banda, s'ha suspès la visita de la ministra aquesta tarda, que estava prevista a les 4, amb la ministra de Ciència i Innovació, Diana Morán, que havia de visitar la fàbrica Cassi, i seguirem també al Teatre del Círcul l'acte de presentació del candidat David Torrents amb la presència de Miquel Samper i Laura Borràs. Doncs tot això ho trobareu detalladament a l'informatiu de les dues del migdia. Moltes gràcies, Emma. Badalona, les 9 del matí. Núria Rodríguez. Els Mossos d'Esquadra investiguen 3 agressions sexuals més al Centre Comercial Màgic Badalona, segons ha avançat Televisió Espanyola, i ha pogut confirmar també Badalona Comunicació, a banda del cas ja conegut, que va tenir lloc el passat mes de novembre. Els 4 casos van tenir lloc entre l'agost de 2022 i el febrer d'aquest any, i almenys un d'ells afectaria una menor d'edat, una noia de 16 anys, que hauria estat forçada als mateixos lavabos del centre comercial el passat mes d'agost. També ha estat denunciat un monitor escolar per una agressió sexual que va tenir lloc al Museu de Badalona, segons publica avui mateix La Vanguardia, i ha pogut també confirmar aquesta casa. Sí, els Mossos d'Esquadra no ofereixen informació sobre aquest tipus d'investigacions amb menors implicats, però han volgut assegurar que les dades d'aquest tipus de delictes a Badalona no disten de les d'altres municipis amb un teixit social similar. Precisament el Sindicat d'Estudiants, l'organització feminista Lliures i Combatives i també el Comitè de Mares contra la Violència Sexual a Badalona, impulsada justament per la família d'una d'aquestes víctimes, han convocat avui una roda de premsa per denunciar aquestes agressions i també el que consideren una negligència per part de les institucions. Serà a partir de les 11 del matí i nosaltres hi serem presents. Asseguren que les víctimes han estat abandonades pel centre comercial, la policia, els serveis socials i també per l'Ajuntament. També que es tracta de casos tapats per protegir, diuen, la imatge del Centre Comercial Màgic Badalona. I encara sobre aquesta qüestió, patrulles a peu dels Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Urbana reforcen la seguretat a l'interior i a l'exterior d'aquest centre comercial. Així s'ha donat a conèixer durant la reunió que el govern municipal ha mantingut aquest dimarts amb representants de l'Hospital Germans Trias i Pujol, la Guàrdia Urbana, els Mossos d'Esquadra i també el propi Centre Comercial Màgic Badalona per abordar els casos d'agressions masclistes a menors que s'han produït darrerament a la ciutat. Aquesta reunió, programada des de fa dies,
Terrades dona continuïtat a altres trobades realitzades durant aquest mes de març amb la Generalitat i els cossos policials amb l'objectiu de millorar els protocols de seguretat al recinte del Màgic. A través d'un comunicat, el govern ha condemnat totes les agressions masclistes que s'han conegut últimament a Badalona i ha manifestat la seva solidaritat i suport a les víctimes. També detalla que s'han activat els recursos municipals dels quals disposen per posar al servei de les víctimes i els seus familiars. El govern municipal manté la voluntat que l'Ajuntament es personi com a acusació popular per defensar aquests casos de víctimes d'agressió sexual. Amb aquesta trista notícia, nosaltres comencem avui l'informatiu. Trista notícia i alhora que ens enfada, Tuti, que ens enfadaria. Sí. I que ens fa doncs, començar amb el peu aquesta jornada. Nosaltres arrenquem avui l'informatiu, però hi ha altres titulars del dia que tot just veiem ara en forma breu. Comencem. Badalona Matí. El Departament de Serveis Socials de l'Ajuntament comptarà amb 17 nous treballadors i educadores socials. Així ho va aprovar per unanimitat el ple d'aquest dimarts amb la modificació puntual de la plantilla del personal funcionari i laboral. Un augment d'un 23% que els mateixos treballadors celebren però que veuen del tot insuficient i que coincideix amb les reclamacions dels sindicats amb representació a l'Ajuntament de Badalona. El regidor de Serveis Socials, David Torrents, ha valorat molt positivament l'augment de la plantilla, tot i admetre que calen més recursos. Soc conscient i amb els sindicats ho hem parlant molts cops que no n'hi ha prou, no només a serveis socials, però parlo d'aquest àmbit, que farem tot el possible per dignificar els llocs de treball d'aquella gent que fa el millor que pot per aguantar tota l'embestida que estan patint molts barris d'aquesta ciutat i moltes persones, perquè 4 dels 10 barris més pobres d'aquest país estan en aquesta ciutat i els treballadors i treballadores socials necessiten tot el suport d'aquest govern. Una altra reivindicació que ha arribat fins al ple a través d'aquesta d'una moció de Guanyem és la dels jugadors i familiars de la Fundació de Futbol Base del Club Futbol Badalona. En aquest cas, reclamen millores pel camp de la Travessera de Montigalà, que és on juguen els equips de futbol base. El col·lectiu del Futbol Base no entén perquè fa més d'un any que al camp de Montigalà no hi ha aigua potable ni aigua per les dutxes. A més, diuen, la gespa del terreny de joc es troba en molt mal estat. Anabel Saucedo, mare d'un dels jugadors de la Fundació, ha assegurat que l'estat de les instal·lacions és tan dolent que ni els equips rivals volen venir a jugar a Badalona. Hem passat un hivern amb pneumonies i amb pulmonies perquè els nens estaven suats i no podien dutxar-se. I els jugadors que venen d'altres equips riuen de les nostres instal·lacions i riuen de Badalona. I aquests són els comentaris que fan contínuament quan venen a jugar, no volen venir a jugar al nostre estadi. I el secretari de Mobilitat i Infraestructures de la Generalitat, Marc Sanglas, s'ha reunit amb representants d'Esquerra Republicana per parlar del futur del metro a la ciutat. Un futur que a llarg termini passa per l'arribada de la línia 1 al centre de Badalona amb parades a Lloreda, Bufalà i la plaça de Pompeu Fabra, entre altres. Sanglas ha recordat que el projecte bàsic compta amb 5 milions d'euros pressupostats que podrà ser licitat el 2023 i que un any després es podrà elaborar el projecte constructiu. Escoltem el secretari de Mobilitat i també el candidat d'Esquerra a Badalona, Àlex Montornès. Elaborar un projecte d'aquests no és gens fàcil, segurament estarem vora un any per poder elaborar aquest projecte. Ja la pròpia licitació també és pròpiament costosa, els processos administratius són lents i, per tant, diguem que arrenqui el procés, per nosaltres és importantíssim, no? Com hi ha gent que diu que en el moment que s'ha entrat a la roda ja és imparable, no? Per tant, aquest és el moment, jo crec que és el que podem posar en valor de que en aquest pressupost del 2023 hi ha 5 milions d'euros per fer aquest projecte constructiu. Hi va haver gent, quan governava, que va decidir que ja no era prioritària i, per tant, doncs, en els nous pressupostos del govern de la Generalitat Republicana el que s'ha fet és tornar a prioritzar aquesta inversió que és necessària per Badalona. És molt important per poder desenvolupar el Catalunya Media City a les Xemeneies i també per poder desenvolupar tota la transformació del polígon de les Guixeres i de Can Ribó en un eix de la biotecnologia, el dispositiu mèdic, la salut digital. I la plataforma sindical unitària reclama als grups municipals un acord per aprovar una modificació pressupostària que permeti l'increment salarial de part de la plantilla de l'Ajuntament. Segons expliquen, es podria fer abans d'acabar el mandat i se centraria en els treballadors de serveis socials i tècnics d'algunes categories, entre altres que cobren un 20% menys que altres ajuntaments. Per fer-ho es necessita, però, un acord polític que permeti fer una modificació de pressupost. En Jordi Magret és delegat de la PSU a l'Ajuntament de Badalona. Clarament es pot fer l'augment de la
dels serveis socials a través de la comissió de valoració de la seva fitxa descriptiva. S'ha de millorar també els A1s i els A2s, igual que els comandaments s'han valorat a més els A1s i A2s de la casa, que gent que firma amb responsabilitat, que pot tenir conseqüències, no poden estar cobrant un 20% per sota del sou interprofessional de les altres administracions. Per això és veritat que cal una modificació pressupostària. I l'atenció primària de Badalona ha incorporat 13 nous fisioterapeutes entre els centres de l'Institut Català de la Salut i de Badalona Serveis Assistencials. N'és un exemple el Cap de Llafià, on organitzen sessions terapèutiques grupals amb pacients afectats per malalties o lesions que limiten el seu moviment i condicionen el seu dia a dia. La incorporació d'aquests professionals s'emmarca en el pla d'enfortiment i transformació de l'atenció primària i comunitària del Departament de Salut. Ho ha explicat la Mariona Gil, fisioterapeuta al Cap de Llafià. Llavors, els metges, metgesses de família, infermeria, nutrició, referents de benestar emocional, treballem entre tots i parlem de quines persones es poden veure beneficiades de físio. Fugim d'aquell concepte de físio, de jo m'estiro a la camilla i que em facin cosetes, i el que busquem és implicar el pacient, i ho fem a través de l'exercici terapèutic. Llavors fem grups d'exercici terapèutic que agrupem, doncs, patologies per edats, persones que tinguin coses en comú i treballem amb tots ells. I prop del 17% dels joves catalans abandonen l'escola de manera prematura. Segons un estudi de la Fundació Bofill, només Romania supera Catalunya en xifres d'abandonament escolar. Per solucionar aquesta situació, la Conselleria d'Educació ha anunciat que a partir del curs vinent els municipis podran accedir a les dades de la trajectòria educativa dels alumnes. A Badalona, un dels centres més afectats per l'absentisme escolar és l'Institut Escola Baldomer Solà. La pandèmia va agreujar molt la situació al centre, uns anys en què més de la meitat dels alumnes no assistien a les aules. Ho ha explicat el seu director, David Godino. Diferenciem dos tipus d'absentisme, està el intermitent i el crònic. El crònic és aquell alumnat que no el veien gaire bé, que no ve, que està ja a un pas de l'abandonament escolar. I després tenim un que ens fa molt de mal també, que és l'intermitent, que és aquell alumne que apareix un o dos dies de la setmana. Crec que són famílies sovint que estan molt més preocupades per tirar endavant que no pas per l'educació dels fills o les filles. I en plana cultural, la part del darrere del Teatre Zorrilla, situada al carrer de Mar, es convertirà en un cafè-teatre. Ja fa molts anys que l'entrada original estava inutilitzada i que havia quedat reservada com a sortida d'emergència. Doncs ara es farà una rentada de cara i acollirà un espai cultural que podria obrir a finals d'aquest any per fer-hi monòlegs o petits concerts. Un espai en petit format que permetrà més proximitat entre els artistes i el públic. I és que comptarà amb un servei de bar perquè els assistents gaudeixin de les diverses programacions. I en esports, la penya coneixerà avui el seu camí cap a la final de l'Eurocup perquè quedarà definit el quadre amb les eliminatòries. Els de Carles Durant poden acabar líders si guanyen el Lleida Belis i avui perd el Prometei. L'únic segur és que l'equip verd i negre, si acabés líder, jugaria contra l'Hamburg, Alemanya, als vuitens de final, i si perden ho faran contra el London Lions. En tots els casos seria partit únic, com en totes les eliminatòries a partir d'ara a Badalona, pel fet de tenir millor classificació que el seu rival. I la derrota de diumenge passat al Camp de l'Europa ha deixat el Club de Futbol Badalona de la Tercera Federació en el 13è lloc de la classificació. Un lloc per sobre de les posicions de descens directe, però amb el perill de descensos compensats. Ara, quan queden 4 jornades per acabar la competició, l'objectiu del conjunt de Santi Álvarez és intentar assolir l'11è o 12è lloc de la taula per tenir opcions reals de permanència. Escoltem l'entrenador escapulat Santi Álvarez. Ahora mismo ya mirando clasificación, la cuarta plaza no nos da ninguna de descenso, quiere decir por abajo, no nos da ninguna confianza, aspiramos a mínimo la quinta y si podemos alcanzar la sexta, sin duda lo vamos a intentar. Si ganamos los 4 partidos que quedan, estoy convencido que pasaremos esa posición y alguna más. Va a ser el objetivo y esperemos a ver hasta dónde nos llega y a dónde nos coloca, pero mínimo la quinta plaza tenemos que intentar conseguir. I a les 9 i 11 minuts obrim plana de serveis. Avui ho fem amb la situació del transport públic i Transmet amb el Daniel Cáceres. Bon dia. Què tal? Bon dia des del Transmet. Doncs a hores d'ara estem tenint un matí de dimecres tranquil on no hi destaquen alteracions significatives a la xarxa de transport públic de l'àrea de Barcelona. Així que a hores d'ara podem parlar de plena normalitat on trens, metro i busos circulen sense cap tipus d'incidència destacable. De moment, això és tot des del Transmet. Bon dia. Bon dia, Daniel. I anem al temps amb l'Ingrid Vicent. Bon dia. Bon dia.
com serà aquest dimecres meteorològicament parlant? Doncs un dimecres tranquil, un dia plàcid, es recupera el sol de bon matí i entrem a la recta final del mes de març, que estarà marcat per l'augment de la temperatura. Els propers tres dies el termòmetre ha d'anar cap amunt, amb un pic de calor que sobretot arribarà divendres. Avui comença a entrar, o de fet ja tenim a sobre, una massa d'aire càlid. A més, estem sota el domini de l'anticicló, que s'extén per la conca del Mediterrani, i tot plegat afavoreix aquest temps estable. Com dèiem, la temperatura ha d'anar pujant, però aquí a la costa es veurà molt condicionada per la influència del vent. Tot i que avui al migdia el termòmetre marcarà valors més alts que ahir, aquest augment aquí a la façana litoral no serà tan marcat com a comarques d'interior, ja que un dia més el vent marítim esmorteirà la calor. Tot i així, les màximes avui s'enfilaran entorn als 18 graus. Ho farà, com dèiem, amb un ambient assolellat que puntualment es pot veure acompanyat per algunes franges de núvols prims. A destacar que avui, entrats al migdia, el vent de sud, vent de garbí, agafarà força i bufarà moderat durant part de la tarda. De cara a demà, la temperatura continuarà pujant. Es notarà sobretot de bon matí, amb unes mínimes més altes. Demà la matinada serà d'ambient suau. També al migdia la temperatura serà un pèl més alta que avui. Es tocaran ja xifres de 20 graus, 19-20 graus aquí a Badalona, però serà sobretot divendres, on a la costa arribarem a les temperatures més altes, i és que el vent ha de girar a component oest, un vent aponentat que arribarà al litoral sec i rescalfat, i això farà disparar la temperatura molt per sobre dels 20 graus. Serà una pujada puntual, perquè no tindrà continuïtat durant el cap de setmana, que ja es recuperaran temperatures que aniran a la baixa i també un augment de la nuvolositat de cara a dissabte. Des de primera hora, Radio Ciutat de Badalona t'informa com ningú. L'actualitat política, social i cultural en el primer informatiu del dia. Totes les veus en primera persona, els diferents punts de vista d'una mateixa realitat. Badalona Matí, som aquí. Y voy celebrando cada día como si fuera el primero en que respiraba así. Vivo celebrando cada día como si fuera el primero en que yo nací. La cantant Judit Neddermann ha publicat les cançons Celebrar i Llum al cel. Són els dos primers senzills del seu nou disc, que es dirà L'Arc, que veurà la llum el pròxim 14 d'abril. Això que sona és Celebrar, un himne a l'alegria de viure a ritme de bossa nova brasilera. Celebrar, pero celebrar contigo.
Badalona Matí. Som aquí. Reciclos llega a tu ciudad. La nueva aplicación con la que podrás ganar premios solo por reciclar. Participa reciclando latas y botellas de plástico de bebidas. Cuida tu entorno y gana premios. Descárgate la aplicación Reciclos y empieza a formar parte del reciclaje del futuro. Ecoembes. Alejandro Escobedo and the Rant Band. The Harlem Gospel Travelers. Kitty, Daisy and Lewis. North Mississippi All Stars Duo. Quatre concerts inèdits a Catalunya amb llegendes i noves promeses del rock, del gospel i del blues. Festival Blues en Ritmes de Badalona, del 25 de març a l'1 d'abril. Venda d'entrades a teatrezorrilla.cat. Vols saber què passa a Badalona? Llegeix Línia Nord, l'únic setmanari de casa nostra. En paper els dijous i en digital cada dia. Segueix línianord.cat. La tertúlia del Badalona Matí. Una anàlisi de l'actualitat del dia. I nosaltres ens arrenquem amb la tertúlia d'actualitat del Badalona Matí. Avui ens acompanya en David Guerrero, regidor de Guanyem Badalona en Comú. Què tal? Molt bon dia. Bon dia. També l'Aida Llauradó, regidora de Badalona en Comú Podem. Hola, bon dia. I en Dani Villalain, d'Esquerra Republicana. Hola, bon dia. Bon dia. Pendents que ens arribi aquesta quarta tertuliana, que ho farà tard o d'hora, perquè hi ha imprevistos que a tots ens pot passar un dia o un altre. Els nostres oients, mentrestant, dir-vos que també podeu participar a la tertúlia d'actualitat del Badalona Matí via telefònica. Participa a la nostra tertúlia. Truca'ns al 93 395 40 04 o envia'ns un WhatsApp al 689 81 63 73. Fes-te escoltar. Els Mossos d'Esquadra investiguen tres agressions sexuals més al Centre Comercial Màgic Badalona, segons avançava ahir a la tarda a Televisió Espanyola i ha pogut confirmar aquesta mateixa casa, a banda del cas que ja vam conèixer, malauradament, ara recentment i que havia tingut lloc el passat mes de novembre. I aquest mateix matí ho publicava La Vanguardia, també ha estat denunciat un monitor escolar per una agressió sexual que va tenir lloc al Museu de Badalona, segons publica aquest mitjà i també ha pogut confirmar Badalona Comunicació. Ahir va haver una reunió, Aida, com a regidora de Feminismes i LGTBIQ+, entenc que hi va ser present, per mirar d'establir mesures de seguretat a l'entorn d'aquests casos, sense conèixer encara el cas del museu? O l'Ajuntament no coneixíem, ja tenia notificació? No coneixíem el cas del museu. De fet, al sortir del ple vam conèixer el cas del museu, però en tot cas és important dir que va ser Can Ruti que es va posar en contacte amb la regidoria de Salut de l'Ajuntament de Badalona per informar de que hi havia, tenien coneixement de més casos d'agressions al Màgic i es va convocar una reunió on també hi havia Mossos d'Esquadra, Guàrdia Urbana i estàvem regidors de seguretat, de serveis socials, l'alcalde, jo com a regidora de Feminismes i la Tere González com a regidora de Salut. En aquesta reunió on Can Ruti no tenia una voluntat de fer una reunió amb tants serveis, no? També amb Mossos, Guàrdia Urbana... Com... La reunió era proposta de Can Ruti? Sí, per això dic que era una reunió on s'alertava que podia haver-hi més casos, que s'havia d'investigar què estava passant en aquest entorn per evitar que hi hagi més casos, sobretot. No? Llavors també es va convidar al Centre Comercial Màgic. En tot cas, jo crec que és important que la gent entengui que els casos que afecten a menors no s'haurien de publicar. Jo crec que hi ha hagut aquí una irresponsabilitat per part de no sé qui, però qui tenia, les institucions que tinguessin informació sobre casos que s'han produït d'agressions a menors, no haurien d'haver filtrat a la premsa això. Això per un cantó. Per l'altre, com que va ser Can Ruti qui ens va convocar justament per aquesta preocupació, perquè una cosa és també que no es puguin saber, evidentment, només faltaria els noms de les persones afectades,
però l'altra és si se sap que s'estan produint casos en un lloc, doncs que realment les diferents administracions ens puguem coordinar per prevenir que es pugui tornar a produir això i veure realment què està fallant. Però Can Rutí justament ens deia que una de les menors atesa que li havia afectat en el cas del Màgic s'estava recuperant psicològicament molt bé, però en el moment en què es va fer públic el seu cas, ara fa pocs dies, ha empitjorat molt, i Can Rutí ens estava alertant de que mediàticament el que s'estava fent és revictimitzar a les víctimes perquè estan revivint el seu cas, i aquestes noies, que a més en molts casos són menors d'edat, no estan controlant el que es diu i el que no es diu del seu cas i si el seu cas havia de ser conegut o no. Han sigut terceres persones, sigui qui sigui, ja no m'hi fico, terceres persones adultes que han decidit que aquest cas es fa públic, no? I per tant, doncs, nosaltres jo crec que hem de llançar un missatge de responsabilitat de que especialment en casos de menors d'edat, i en general en aquests casos, doncs, s'ha de vigilar molt com mediàticament se'n fa ressò i com es tracten aquests casos, amb quins detalls, i llavors ja surten informacions a més que no són certes, que ens està passant últimament, no només ara en aquests últims casos que ara s'han conegut, sinó ja a la primera de la nena d'11 anys, que hi ha hagut, doncs, bueno, un tractament per part d'alguns mitjans de comunicació que no ha estat gens encertat. Sí, poc més a afegir, no?, de la regidora. Són notícies horribles, impactants, i ens entristeixen i ens enfaden, però són casos molt delicats on una de les parts són menors, també en el cas del museu, i per tant, un altre cop, no?, apel·lació a la responsabilitat i a deixar que les autoritats i els organismes que han d'intervenir facin la seva feina sense generar, no?, aquest context mediàtic que no fa bé absolutament a ningú. I la veritat és que poc més, no?, afegir, perquè no diguem que no creiem que aquí sigui el lloc on tractar els detalls, no?, d'aquests casos, que insisteixo que no han de sortir a la llum i que s'ha de deixar que tot segueixi el seu curs. Sí, bueno, una mica en la mateixa línia, no? O sigui, són notícies que després de conèixer el primer cas, no?, sembla increïble que això pugui passar i que passi en aquestes edats, i conèixer que hi ha més casos és realment colpidor, no? No hem d'oblidar que el Màgic és un centre de titularitat pública, o sigui, aquí tenim també una responsabilitat a l'hora d'establir les mesures de seguretat que hi ha en aquest centre i com es treballa per garantir que això no passi dintre d'un centre que té aquesta peculiaritat, no? D'altra banda, la proactivitat a l'hora de gestionar aquest tipus de... No sé exactament com definir, però l'Aida ho deia, no? O sigui, és Can Rutí qui acaba convocant una reunió quan detecta que realment hi ha un problema, no? És evident que això ens està posant a sobre la taula que tenim un problema amb la gestió d'aquests casos. L'Aida feia referència a les filtracions a la premsa. És important abordar aquest tema. O sigui, crec que és important i és una responsabilitat de dir de quina manera també nosaltres podem interpel·lar els mitjans de comunicació perquè en casos com aquests siguin curosos i tinguin la possibilitat de valorar quin és l'impacte de les seves publicacions. Estem dient informacions que no són del tot certes. Interferint en investigacions que estan fent els Mossos, no? Però no hem d'oblidar, o sigui, fins que això arriba a premsa hi ha tot un circuit. I fins ara, fins que no surt aquesta notícia a premsa per dir que hi ha tres casos més, tot i que hi havia un cert coneixement perquè ens anaven arribant informacions, no s'ha fet res per una mica coordinar i posar la informació a tota aquella gent que hauríem de tenir una mica més d'informació a l'hora de poder valorar què és el que està passant. Això és un punt, no? I una cosa que jo crec que estaríem tots d'acord i estem d'acord és que això també ens ha d'emplaçar a veure de quina manera, i a nivell local, amb les limitacions que tenim, podem començar a actuar per que aquestes conductes no es tornin a reproduir. I estem parlant de poder incidir, de poder conscienciar realment a edat molt temprana sobre aquests comportaments i sobre educació afectivo-sexual, sobre drets
I és un tema que ja no, o sigui, no el podem deixar. Hem de fer alguna cosa. Uh-huh. O sigui, ens hem de posar d'acord, hem de veure quines eines tenim al nostre abast i hem de començar a incidir perquè aquestes conductes no es reprodueixin. És que completament d'acord amb que els mitjans de comunicació aquí han de tenir un paper de responsabilitat extrema, més tractant-se de menors, però també és veritat que el primer cas, el de la menor d'11 anys de Badalona, es va produir el novembre, ho vam saber ara fa aproximadament el 8 de març, no fa doncs, ni un mes, i fins fa 3 setmanes no van arribar recursos als centres escolars on hi ha aquests menors, ni tan sols l'Ajuntament en tenia coneixement. Per tant, sí que és veritat que és necessari una actuació prèvia abans que arribi els mitjans, però a vegades sembla que si no arriba als mitjans això no passa. Sí, no sé si esteu d'acord en aquest sentit. Aquest, clar. Exactament el que són dues coses diferents. D'una banda, el cas de la nena de 11 anys, el que va passar és que hi va haver doncs, una mala coordinació entre dos serveis, concretament, i a l'Ajuntament no ens havia arribat la informació. I una altra cosa és que, a més, es va filtrar els mitjans, i que al final van ser mitjans que es van assabentar abans que alguns serveis especialitzats que haurien d'haver sabut abans, o que haurien d'haver sabut, i els mitjans, doncs, bueno, ja no hi entro, no? Però en tot cas, són dues coses diferents. D'una banda, va ser un cas concret on hi va fallar un protocol, que en altres casos no fallen i que en altres casos es detecta abans. Després també és veritat que acostuma a passar, i és la gran majoria de casos, que entre que es produeix l'agressió fins que la víctima denuncia passa més d'un mes, i les càmeres de seguretat dels centres comercials guarden les imatges durant un mes i, per tant, no es poden revisar les imatges perquè ja fa mesos que ha passat el delicte. I això és una qüestió que ahir també vam comentar. I una altra molt diferent és que no s'estigui actuant, que no s'estigui coordinant els serveis, perquè això és una acusació molt greu i això és fals. O sigui, en un cas concret, que és el primer que es va fer ressò de la nena 11 anys, sí que va haver-hi un problema de coordinació, però en els altres casos no ens consta que això hagi passat. Una altra cosa és que jo com a regidora hagi de saber els casos que es produeixen, que jo crec que de vegades els polítics i les polítiques tenim un afany de protagonisme d'intentar saber-ho tot i de ser els que estem darrere de tot quan estem parlant de casos que són confidencials, que han d'atendre serveis especialitzats, perquè si no ho atens amb formació i d'una manera professional, doncs et pots equivocar més que no pas fer cap bé. I aquí nosaltres a la reunió d'ahir justament vam posar sobre la taula millores. De fet, arrel aquests últims casos doncs s'han conegut, però arrel del primer cas de la nena d'11 anys ja va haver-hi una intensificació de seguretat tant per part de Guàrdia Urbana com per Mossos d'Esquadra. El Centre Comercial Màgic també ja ens havien informat que ja tenien protocols, que ja tenien un pla d'igualtat registrat al Ministeri, que ja s'estaven fent formacions, que ara prendrien doncs qualsevol mesura que l'Ajuntament també podríem col·laborar de qualsevol manera per poder millorar tots els aspectes de seguretat del màgic, es van posar a disposició de l'Ajuntament, i en això nosaltres doncs vam estar parlant de diferents opcions, no?, que hi podia haver sobre la taula. I una pot ser un punt lila, que hi pot haver, però n'hi ha altres de pròpies millores de seguretat. Ells fins i tot parlaven de les càmeres, que ja n'hi ha per tot arreu, excepte en els lavabos. Llavors, bueno, d'aquí van sortir altres consideracions, però en tot cas també ens van donar als cossos de seguretat un missatge de tranquil·litat, perquè els agressors de tots aquests casos estan identificats, estan controlats, i per tant aquests casos concretament no poden reincidir. Això no vol dir que no hi puguin haver molts altres casos en molts altres llocs on aquest, i no es pot evitar, ara no podem saber, no?, ni mai podem saber realment quants casos més es poden produir. Ara, que aquest cas està molt detectat, que està molt focalitzat aquí i que s'està actuant i s'està treballant, doncs això és així, eh? D'altra banda, en aquests casos també jo els he sabut per la premsa, i perquè després, a través de Can Ruti, ens han convocat a una reunió, des de Salut se'ns ha convocat a una reunió i n'hem parlat. Però realment, si hi havia altres regidors o altres grups polítics que teníeu coneixement d'altres casos, i en vez d'explicar-nos-ho al govern, el que feu és fer pública una concentració, una protesta, però en canvi no us poseu en contacte amb el govern perquè puguem tractar el tema, doncs em sembla que tampoc és molt responsable. Mm-hmm.
Aquests altres agressors que dius, Aida, que estan ja identificats, estan identificats, que no detinguts? Jo la informació que tinc és que estan identificats i no sé si estan detinguts o no en tots els casos, perquè n'hi ha que són menors i són menors inimputables i clar, com a mínim el cas de la nena d'11 anys, n'hi ha que ara mateix doncs no estan detinguts. Ara s'està actuant en aquests casos, perquè també es diu o s'ha dit massa sovint doncs, que sembla que no ha passat res amb aquests nens i que se'ls ha deixat campar com si no passés res, quan realment no és així. Realment s'està fent seguiment d'aquests casos tant amb els menors com amb les seves famílies. I a més, ara ja fa setmanes que no estan en els seus centres, en aquest cas els seus instituts, i estan en altres espais. Han canviat d'institut. Alguns estan en procés de canviar d'institut i altres doncs, estan en centres específics que no són, no és una, no seria com un curs ordinari. I el Centre Comercial Màgic Badalona tenia coneixement de tots aquests casos que ahir es van tractar a la reunió? No, justament el Centre Comercial Màgic també ens van dir que havien, també s'havien assabentat tard dels casos que s'havien produït, perquè el no haver-hi denúncia fins més tard, doncs no sabien, com havia explicat, doncs guardat les imatges i llavors tampoc hi havia coses que no podien detectar, no? Però en el moment en què hi ha una denúncia i que Mossos d'Esquadra ha d'investigar el cas, entenc que es posen en contacte amb el Centre Comercial de Màgic i aquest centre ha de col·laborar en tot el que sigui possible. Justament, la regidora ha fet menció d'aquesta roda de premsa que ja convocada per aquest mateix migdia, aquest matí, a les 11 del matí, per denunciar aquestes agressions i també el que consideren les entitats convocant, que són doncs, el Sindicat d'Estudiants, l'Organització Feminista Lliures i Combatives i també el Comitè de Mares contra la Violència Sexual a Badalona, doncs una negligència per part de les institucions. Asseguren que les víctimes han estat abandonades pel centre comercial, per la policia, pels serveis socials i per l'Ajuntament. Vosaltres en teníeu coneixement, també, pel que ha assenyalat la regidora, doncs d'aquesta... Abans tu has dit que coneixíeu o arribaven veus, no?, d'altres fets que podrien tenir similituds amb el cas de la nena d'11 anys i que coneixeu aquesta convocatòria. David, o m'equivoco? La convocatòria sí. El que és evident és que no hi ha hagut un espai de treball conjunt, i jo crec que això és el que s'està denunciant, no? O sigui, ens està posant en evidència de que estan fallant els mecanismes de contenció de quan es produeixen aquest tipus d'actuacions. Llavors, es pot tirar enrere i es pot mirar qui pot tenir més responsabilitat o qui pot tenir menys o realment què és exactament el que ha fallat. Jo crec que el compromís i la responsabilitat és veure què hem de fer perquè això no es torni a repetir. És evident que hi ha hagut errors en la gestió d'aquestes agressions. Què hem de fer? Com hem de treballar perquè això no es torni a repetir? Jo crec que aquesta és la gran pregunta. Què hem de fer? Com hem d'actuar a nivell d'organització municipal i a nivell de feina transversal entre diferents departaments, que jo entenc que és el que està passant aquí. Estem parlant de Mossos, Guàrdia Urbana, el Centre del Màgic, Ajuntament de Badalona. L'Ajuntament no sabia res del primer cas, quan hi havia treballadores socials que estaven fent seguiment de la víctima i de les famílies agressores. Jo entenc que tot això no ha de passar per un regidor, jo ho entenc, però quan es produeix un cas que pot generar una alerta d'aquesta magnitud, és evident que d'alguna manera s'ha de gestionar i s'ha de coordinar. És evident. Ara mateix hem conegut que hi ha hagut més agressions i no hi ha hagut cap feina prèvia abans que surti a premsa. Aquest és el problema que estem posant a sobre de la taula. Ens va alertar. No? O sigui, va ser un hospital el que va aixecar l'alarma, no?, quan són casos que ja estaven a Mossos i ja estaven... Jo insisteixo, jo no utilitzaré el terme irresponsable per parlar de cap de les persones que estan en aquesta tertúlia, però és evident que hi ha un problema i el problema s'ha generat, el problema està. Quina és la nostra responsabilitat? Evitar que això torni a passar. Com? Mirant quins són aquells passos que hem de fer a nivell d'administració. Jo torno a posar una altra vegada el focus. Com hem d'actuar a nivell d'incidència
educativa a models que ens garanteixin que aquests casos no es tornin a repetir. I és amb una presa de consciència clara. Tenim les violacions en grup. Fa 4 dies sonaven com una cosa molt estranya, o perquè no eren públiques o perquè no es coneixien. Malauradament, ha arribat a un punt que tenim fins i tot menors fent aquest tipus d'actuacions. Tenim una responsabilitat com a societat a l'hora d'intentar fer entendre que aquests comportaments no es poden permetre en una societat, sigui quin siguin, siguin majors d'edat, siguin menors, tenim una feina. Hi ha una feina que passa molt clarament per la pedagogia. I no podem tenir debats. Tenim grups d'extrema dreta que estan intentant combatre l'educació sexual dintre dels centres educatius, quan estem veient que la magnitud del problema és molt gran. Podem buscar responsables, ens podem criticar el que ha passat, però jo m'agradaria posar el focus en el futur i què és el que hem de fer i com es pot treballar. És evident que en el moment que un cas d'aquests afecta un municipi, s'han d'establir mecanismes de treball conjunt entre les diferents administracions i fins i tot de comunicació entre els diferents grups polítics, perquè això no esdevingui un problema més gran i poder-ho gestionar. I torno a insistir, si a nivell de mitjans de comunicació s'ha d'interpel·lar, els articles van signats i estan en mitjans públics, o sigui que sabem el nom, si és La Vanguardia, si és El Periódico, si no estan actuant d'una manera ètica, ho hem de poder dir. Hem de poder dir a un determinat professional: escolta, no estàs fent cap bé a la societat publicant aquest article. A la primera reunió que vam fer amb tots els serveis, amb la delegació del Govern de la Generalitat i tots els serveis tant de la Generalitat com de l'Ajuntament, vam encarregar que s'enviés un informe a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals per denunciar que no s'havia tractat bé aquest cas. I ara tornarem a demanar una reunió amb aquesta comissió per parlar d'aquests nous casos i també fer seguiment de totes aquestes mesures que vam decidir prendre. Vull dir que nosaltres ens vam posar en coordinació amb la Generalitat i amb tots els serveis des del moment en què vam conèixer el primer cas, i la coordinació i la feina s'ha fet, igual que ara s'ha fet en aquesta reunió d'ahir, quan Can Ruti ens va alertar que hi havia més casos, i també ho hem fet, i per tant crec que la feina les administracions l'estem fent, i l'Ajuntament, en el moment en què tenim informació, l'estem fent. Llavors, per això dic, en casos tan greus com aquests, a mi em sap molt de greu que s'intenti utilitzar políticament i llavors se'ns acusi de que no hem fet, de que hem fallat, quan la situació, malauradament, és molt més complicada. I us he dit, en el cas de nens d'11 anys hi havia serveis que haurien d'haver sabut abans i que no van saber, i que es va filtrar a la premsa i no s'hauria d'haver filtrat. Però en molts altres casos el que es tracta és de veure, i això també ho deia el David, de com hem de prevenir, com és que estan havent-hi tant menors d'edat com persones adultes que continuen agredint sexualment o de qualsevol manera a dones, com és que continua havent-hi violència masclista, tot i que cada cop hi ha més polítiques contra violència masclista i polítiques d'igualtat de gènere. Alguna cosa no estem fent suficientment bé com a societat, i és algú, doncs, que des de les institucions, però també des de tota la societat, ens hem de plantejar. Uh-huh. Llavors, entenc que aquest mateix requeriment que es va fer la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals es farà a altres mitjans? Això és el que volem ara, tornar a seure'ns amb la delegació del govern i fer seguiment de quines mesures més podem prendre en aquest sentit. El primer que vam fer va ser això, demanar, doncs, que crec que ho havia de coordinar el Servei de Feminismes de la Generalitat, però ara no ho recordo del cert, que es fes aquesta, o potser des de la pròpia delegació del govern, que es fes aquesta denúncia a la corporació. Rosa Bertran, molt bon dia a la tertúlia, benvinguda. Bueno, primer de tot, demanar disculpes per retard, temes familiars, doncs, fet d'això, però bueno, almenys hi he arribat. No, pujava escoltant-vos i, clar, estic sorpresa, bueno, no sé la paraula que com definir, de la magnitud, doncs, d'aquest cas, no? I el per què, vull dir, reiterar tot el que hem anat dient i el que malauradament hem anat dient en altres tertúlies que ja portem unes setmanes parlant d'aquest tema, no? Clar, jo aquí, aquest cas, ostres, em quedo sorpresa d'aquest cas darrer del museu, perquè, vull dir, estem parlant d'una persona que porta temps treballant al museu, que mai hi ha hagut res, que, bueno, et queda sorprès, no?,
de que pugui haver passat això i amb les condicions, perquè vull dir, el museu, amb una visita escolar, és molt difícil de que hi hagi un moment de digue-li intimitat o digue-li com vulguis, de que aquesta persona pugui tenir algun tracte amb la víctima, no? Estem parlant, doncs, de grups escolars, amb els professors. Com pot haver passat això, no? Vull dir, o quina és la magnitud d'aquesta denúncia, o què és realment el que ha passat? Vull dir, que a vegades, no sé, vull dir, poder... Jo, en aquest cas, m'agradaria molt saber que la justícia actuï, que la justícia faci el seu treball, faci la seva feina, i un vot de confiança cap a aquesta persona, perquè, bueno, em sorprèn que una persona que porta molt de temps treballant en el museu, vull dir, que porta anys, que mai ha passat res i que ara o ha perdut el cap o alguna cosa estranya ha passat, vull dir, és raro. Pel que diu la Rosa, clar, entenc que saps de qui és la, no, qui és la persona que s'ha detingut. Exactament, no sé la persona exactament, però sé on treballa, sé, vull dir, que tinc referències d'aquesta persona i, vamos, molt col·laborador sempre, no hi ha hagut mai... Sempre saludava, no? Sí, vull dir, que sempre qüestionant si aquesta persona va fer... Això sí, que aquesta persona està a la garjola. Vull dir, he corregut per arribar encara que fos tard. És la teva responsabilitat, és arribar puntual. Sí, bueno, explicaré els problemes que he tingut. Sí, sí, no. I que no cal ficar-nos en tot. Doncs, bàsicament, és això. Jo no et pregunto què estaves fent. De que puguem fer, de que les coses no s'estan fent bé, i evidentment no s'estan fent bé. I estem davant de diversos casos ja molt reiteratius, aquestes violacions grupals de nanos joves, de nanos petits, si és que ja no joves. Alguna cosa no s'està fent bé, i clar que des de l'administració s'ha de fer alguna cosa, però s'ha de fer alguna cosa diferent del que s'està fent, perquè no està donant cap resultat, i és el contrari, que cada vegada hi ha més incidència. Hem de torçar aquesta tendència, perquè no... De fet, sí que estan moltes nenes que, bueno, que fins ara feien vida normal. Jo tinc nenes a casa petites, bueno, tinc les meves netes, clar, advertiments que no hi havies hagut de fer mai, ara els hi estàs fent, ara et fa por hasta que vagin soles a l'estació. A veure, no podem viure en aquesta situació. Alguna cosa s'ha de fer, algunes mesures s'han de prendre, que no es deuen estar prenent, i alguna cosa s'ha de fer diferent del que estem fent fins ara. De fet. Perquè el que estem fent fins ara no està donant efecte, molt al contrari, és que està incidint amb més reincidència de totes aquestes violacions. Vigilem el que diem, perquè, Rosa, has dit coses bastant greus. O sigui, primer qüestionar si la persona que estava agredint a les nenes li estaves donant un vot de confiança, no sé, en base a què, a base a referències. Bueno, o sigui, perquè, em sembla al·lucinant perquè una persona... Perquè a vegades es banalitzen aquestes agressions. Tu estàs banalitzant. A vegades es banalitzen i s'està fent ús indegut d'aquestes agressions. Què vols dir que es banalitzen, Rosa? Que a vegades que hi ha quantes agressions s'han denunciat que han resultat ser falses. Sí, estàs qüestionant... O sigui, la Rosa deia... Hem de canviar coses. Jo ja sé que d'aquesta tertúlia sempre acabo sent la veu discordant. Si defensa dels agressors... No, jo no defenso els agressors. Jo defenso a la víctima que és l'agressor, no? Això també home, per favor, Rosa. Sí, estàs afirmant que és una denúncia falsa, has insinuat que s'utilitzen, no, o sigui, que menors d'edat utilitzen amb algun ànim. La justícia farà la seva feina. I l'ha fet, però i aquest home està a la garjola. Aquest home està a la garjola. La justícia farà la feina en aquest cas, però que cal ser curosos amb la banalització d'aquestes denúncies. Segur que la justícia és curosa. Qui no està sent curosa ets tu, a l'afirmar o al defensar prèviament. Dani, tu estàs al Departament de Cultura com a coordinador. Teníeu coneixement d'aquest cas abans de la detenció d'ahir? Ahir ens vam assabentar, diguem-ne, la regidoria també, la part política de l'Ajuntament ens vam assabentar d'aquest cas. En qualsevol cas, la persona detinguda és un treballador directe del Museu de Badalona. La persona... És un monitor escolar, ho dic perquè s'han publicat... No és un treballador directe, és un treballador d'una empresa contractada. Que feia funcions de guia al museu. Sí, correcte. Aida, volies intervenir? Sí, perdona, no, jo volia respondre a la Rosa perquè, d'una banda,
És molt greu que qüestioni el que li ha passat a aquestes nenes, però és que d'altra banda també parlava de què estem fent malament, no? Però justament si alguna cosa s'està fent bé, i això ho vull reivindicar, és que el Ministeri d'Igualtat ha fet que ara sigui obligatori l'educació afectiva sexual, i ho és des de fa 5 mesos, si no recordo malament, i això s'ha d'implementar, i per tant fins ara no estava generalitzada l'educació afectiva sexual, per tant els infants o els joves que estan ara cometent aquests delictes són fills i filles d'aquesta no educació afectivo-sexual, i justament aquesta mesura, el Partit Popular, que tant defensa la Rosa Bertran, ha estat en contra d'això, i segueixen en contra l'extrema dreta i els partits polítics més masclistes d'aquestes mesures que sí que poden generar un canvi. I aquest canvi, evidentment, no serà d'un dia per l'altre, perquè tot el que és pedagogia, tot el que és educació, és un canvi de fons, és un canvi estructural, però que requereix una continuïtat i un canvi en el model educatiu. I així s'estan fent passes endavant. Però si a més ara Rosa considera que les noves passes que s'estan fent encara van en contra, doncs tenim un problema. Perquè a més tenim el problema de les xarxes socials, tenim el problema de l'accés a la pornografia, d'aquesta manera il·limitada i a qualsevol tipus, perquè a més hi ha molts tipus de pornografia. Llavors, infants ara diuen de 8 anys, de mitjana, de 8 anys, comencen a tenir accés a pornografia quan encara no saben ni què és el sexe, no? I si a més venim de famílies que no estan pendents del que fan els seus fills i filles perquè no tenen temps, perquè treballen moltes hores, per molts motius, doncs que de vegades no ens fem ni la idea, són moltes famílies en aquest país que, desgraciadament, doncs, hem de valorar què està passant amb els joves perquè continuïn produint-se aquestes agressions. Una altra qüestió és si ara se'n produeixen moltes més que abans, o ara jo també penso solidaritzar-me amb les víctimes de que, per sort, potser i espero que cada cop hi hagi nenes, doncs, des de primària, com en aquest cas, de secundària, de l'edat que siguin, que s'atreveixin a denunciar i de dir-los a les seves famílies, més enllà de la vergonya i de realment una sensació molt dura que és patir una situació així, que s'atreveixin a denunciar i que gràcies a aquestes denúncies aquest senyor està detingut, aquest senyor ara està a la garjola i es pot evitar que en aquests propers dies ho continuï fent amb altres nenes. No imagino que no hi havia hagut constàncies d'altres denúncies o queixes en aquest mateix sentit al museu. No. Ara sí que és veritat que, coneixent 4 casos vinculats a l'entorn del Màgic Badalona, doncs no sé si això pot fer saltar la llebre i que a partir d'ara, doncs, si hi va haver altres casos, també puguin arribar a denunciar-se. En qualsevol cosa, entenc que això no ha arribat a l'Ajuntament. En el cas del Màgic, no, sí. Ens ha arribat el que han sortit els mitjans. Sí, el que altres han dit. De seguida us dono torn de paraula, però tenim una trucada. Rocío Mateos, bon dia. Hola, bon dia. Bueno, pues después de escuchar, ahora tengo otro argumento del que tenía al inicio. Hacer 3 apuntes solo. ¿Cómo se puede cuestionar hacia un agresor que tenemos que tener en cuenta si ha sido o no ha sido una agresión a una víctima? Porque estamos en el mismo posicionamiento que teníamos cuando era violencia de género, ¿no? Cuestionábamos a la mujer si era cierto lo que había pasado. Y ahora, con el tema de las violaciones a menores, estamos en esa situación. Segundo, si tú tienes para estar en cualquier sitio, SPLAI, lo que sea, tienes que tener el certificado de que no tienes nada detrás tuyo, ¿no? De que no has sido, pues, violador, agresor. Tienes que tener un certificado. ¿Cómo esta persona en un lugar público, a unas niñas que están visitando un museo, puede tomar la determinación de la posesión de ser un hombre y ejercer ese posicionamiento sobre unas niñas? O sea, ya no es la calle, ya estamos hablando de un espacio público. ¿Cómo puede pasársele por la cabeza que tiene el derecho de tocar a unas menores, o mayores, o quien sea? O sea, eso es lo que tenemos que visibilizar, ¿no? Porque claro, si no, las niñas, ya no las mujeres mayores, las niñas se sienten con el miedo de que en cualquier sitio pueden abusar de ellas, sean espacios públicos, espacios privados, sea la calle, sea donde sea, que es lo que está pasando ahora en el Magic. O sea, ya no hablamos de la propia agresión, ¿no? Sino cómo están viviendo las adolescentes hoy día su día a día. O sea, están con miedo. Entonces tú no puedes vivir tu día a día con miedo. Y encima, no vivirlo con miedo, sino que te cuestionen si esa persona es buena persona. O sea, cualquier persona que agreda a otra deja de ser buena persona, porque ha ejecutado un poder sobre otra. Entonces, eso ya no lo tendríamos que ni cuestionar, empezando por ahí, eso ya no lo tendríamos que ni cuestionar. Después, la red es importantísima, y la información.
Porque nosotros lo que nos vamos encontrando, lo que se va haciendo en los colegios, lo que nos vamos encontrando es que muchas veces los micromachismos ni lo saben. O sea, no saben que eso es un micromachismo, no saben que eso es un poder contra otra persona. O sea, lo desconocen, lo normalizan en sus casas, en su vida propia cotidiana, normalizan que eso lo puede hacer, lo puede ejecutar un hombre, que eso lo ha ejecutado su padre, que eso lo ha ejecutado su abuelo. Entonces lo llegan a normalizar. Por lo cual, la importancia de la educación es primordial, es lo primero. El hablar en familia, en tener tiempo, carecemos de tiempo. Todo el mundo carecemos de tiempo. Tenemos a nuestros adolescentes con muchas horas que tienen libres, que nos, a veces los vemos por la noche, desde por la mañana temprano. Cualquier problema, hablo ya en problema de las víctimas, ¿eh? ¿Cuándo esa víctima tiene ocasión de poder hablar con una persona que entienda su situación? ¿Cuándo puede tener esa niña, la capacidad de decir, tengo alguien que me escuche, me va a entender, o me va a juzgar, me va a decir que no esté ahí, que no era hora, que no era espacio, que Rocío, porque estaba? Pero es que, de verdad, ¿eh? Es que me siento tan mal, me siento mal como persona, ¿eh? Como persona, y me siento mal como presidenta de la Federación de Donas, porque es que es cada día ahora, y que cuestionen que la víctima puede ser que el otro sea buena persona, de verdad que me ha hecho mucho daño como persona. Rocío, gràcies per trucar. El David havia demanat torn de paraula abans. Queden molt pocs minuts. Si voleu intervenir tots, us demanaria que us respecteu entre vosaltres i seré molt un partit. Totalment d'acord amb la Rocío i amb el que deia l'Aïda. O sigui, tornem una altra vegada al mateix, educació. I no només educació, sinó presa de consciència. O sigui, és el que estava també dient l'Aïda. Necessitem entendre, com deia també la Rocío, de que quan es produeix un cas d'aquests, hem d'acudir, no?, a Mossos, a autoritats, direccions d'escoles, per denunciar aquests fets. I aquesta presa de consciència, quan abans la fem, millor. Deia la Rosa, és que no hem canviat res, és que voleu fer molts de canvis, i, o sigui, hi ha dues coses que jo crec que s'han de canviar i jo crec que estarem bastant d'acord. Primer, no entrar, que ella ho feia, els detalls del cas concret, és que va passar, com va ser, de quina manera, com pot ser que en aquell espai una persona entri... Deixem els detalls. Els detalls són premsa, són... No ens interessen els detalls. Volem protecció d'aquestes persones. No haurien de ser premsa, hem dit abans, també. Per això, ja m'entens, el que volia dir. I el segon, no es pot justificar en cap cas l'agressor. I abans se m'ha escapat, però és que el sempre saludava de típic de manual, no? De dir, tenim una denúncia, presumpció d'innocència per la persona, però evidentment justificar quan tens una menor que està denunciant una agressió sexual, per molts inputs que tinguis d'aquella persona, per molt... En aquest cas són 5 menors. Clar, o sigui, jo crec que la indignació que podem tenir tots, jo em costa verbalitzar sincerament com em sento després de veure com es pot justificar a un agressor. Independentment de després quines siguin les actuacions judicials i quina sigui la sentència. No s'està justificant, si ho dius per mi, no he justificat en cap cas una agressió, si es verifica que aquesta agressió és verídica, que ha passat, i que hi ha unes seqüeles i que aquesta persona ha sigut un reincident, evidentment que la justícia... Només faltaria que justifiquessis una agressió. Estàs justificant l'agressor, reincident no, dient que la bona persona... Que justifica una agressió. Tenies bona referència. O sigui, jo, si justifiques l'agressió, m'aixeco i marxo. La justícia ha d'actuar com no pot ser d'altra manera i s'ha de vetllar per totes aquestes nenes que estan siguent víctimes d'agressions. Nenes i nens, també, perquè també s'ha sentit algun cas de nens, que ho centrem tot en nenes, i també hi ha hagut casos de nens que no en parlem tant, però també n'hi ha, evidentment, tota la que caigui, tot el pes de la justícia cap a una persona que es verifiqui que ha sigut un agressor, però sempre i quan, respecte a la presumpció d'innocència, sempre hi ha de ser, i respecte de parlar-ne o no parlar-ne. Si no es denuncien les coses, doncs passa això. Vull dir, em sembla que al principi de la tertúlia ho heu dit, que això del màgic va passar el novembre, que fins que no s'ha sapigut, no hi ha hagut proves de càmeres, perquè em sembla que al cap d'un mes ja queden... s'esborren, o ja no hi ha obligatorietat
de mantenir-les, i això pues, dificulta la feina de la justícia. Per tant, d'aquests casos, denunciar-los engrescava a la gent, a les famílies i a les nenes, que també en la darrera tertúlia vaig comentar de que m'estranyava que una nena amb 11 anys no sigui que no... Que no ho digui a casa seva, no? Que no denunciïn aquests casos. Ara, no ha de ser casos raros. Que... Ara, La Vanguardia, el primer cas, hem parlat de quatre casos a l'entorn del Màgic, el primer va ser l'agost de l'any passat, i La Vanguardia publica que el mateix dia de l'agressió la víctima va anar a denunciar els fets a la comissaria. Per tant, en aquell cas no hi va haver aquesta demora de 30 dies i les imatges no es van perdre, eh? Vull dir que segons aquest primer cas, si la policia en tenia notificacions, doncs imagino que ja va començar aquestes investigacions. Al respecte, has parlat només per fer un aclariment, de cinc menors que han denunciat el cas del museu, quan la premsa publica quatre. Són cinc? A mi, jo recordo que em van dir cinc, però vaja, puc estar equivocada. Jo diria que eren cinc, però si fossin quatre o cinc, bé, jo crec que l'important és que es va produir, que van ser més d'una nena, i a mi em preocupa molt doncs, aquest intent de justificació del Partit Popular constantment als agressors. No confonguis la gent. Hi ha hagut un cas d'agressió a una treballadora de l'Ajuntament, que Xavier García Albiol, el vostre cap de llista... Ara, ja hi has anat a parar. Va ser, no sé tant, va ser el que va treure el cas, perquè nosaltres com a govern el que vam fer va ser protegir la víctima, vam prendre mesures per protegir la víctima, que ella no va voler fer públic el cas. Ella no va voler fer públic el cas, i va ser Xavier García Albiol que la va acusar de denúncia falsa. Rosa, deixa'm acabar, sisplau. Sí, és on vull anar a parar. Deixa'm acabar. No, et molesta que parli, no? Ojo amb les denúncies falses que poden sortir cares. Ojo amb les denúncies falses. Ojo en atacar les víctimes. No us interrompeu, sisplau. Víctima, aquí no n'hi ha cap. Aquí de víctima... Sí, n'hi ha una que és víctima per doblement. Una perquè rep una agressió masclista. No, una perquè rep una agressió. Queden 30 segons, el Dani no ha intervingut. Dani, sisplau. Perquè Xavier García Albiol la posa al focus mediàtic quan ella no havia volgut fer-ho públic. És que no s'entén res. No, però és que jo volia parlar i no se m'ha sentit, perquè la Rosa m'està tallant. Bueno, és que és impossible escoltar-te, Aida. No, no és impossible. Entre picabaralla i picabaralla ens hem quedat sense temps. I al final, Dani, em sap greu... Em sembla una vergonya, Rosa, la violència que esteu exercint. Demà seguirem amb més tertúlia. Us hauria de caure de moment, marxem amb el butlletí informatiu. Gràcies per veure.